Segons, fruit de les reunions amb la comissió de seguiment, tenim diferents temes a tractar. Temes més, diguem, més petits, temes pendents del barri, que la comissió de seguiment considerava importants i que havien de tractar el Consell, que els explicaran entre el conseller tècnic, el González, que ja coneixeu, i el gerent, però el Vicente, ens acompanya també el Joan Cela, el nostre conseller de barri de Montbau. I després, dos temes més grans, el tema de la ronda de bar i el tema de les placetes de la fase 3. I són temes on hauríem de generar més de debat i parlar-ne una mica més a fons, no? Són temes doncs, molt col·lectius que afecten molt el barri. I al final de tot tenim el torn de paraules. ¿Vale? Llavors el torn de paraules heu anat entrant preguntes per escrit, que seran les que es contestaran en primer lloc. En tot cas, si hi ha alguna de les preguntes que té a veure amb algun dels temes anteriors, doncs sí que es tractarà, i bueno, al final doncs, hi haurà un torn obert si no heu encara cap paraula perquè hi pugueu participar. Doncs, per part meva, res més, no? Però és aquí un altre cop a Montbau i comencem. Bé, molt bona tarda a tots i totes. Faré una explicació breu de cadascun dels punts que van sortir a la comissió de seguiment. Bàsicament, es demanava informació sobre el canvi en les parades d'autobús amb la implantació de la nova xarxa d'autobús. Com sabeu, s'està canviant el model de xarxa d'autobús de la ciutat de Barcelona. Aquest és un canvi que respon, no és un canvi de Montbau o de l'Operador, sinó és un canvi de model a nivell de ciutat, que el que busca és intentar optimitzar el servei que dona la xarxa d'autobusos a la ciutadania, a les persones que agafen l'autobús. I per tant fer que la xarxa d'autobusos funcioni més ràpidament i per tant les freqüències siguin més altes i alhora que el servei sigui més fàcil d'entendre i no amb totes les línies que a l'actualitat tenim que es trepitgen, que es dupliquen, sinó passar a un sistema que sigui més senzill amb tot de línies verticals i tot de línies horitzontals. Com ja sabeu, el 29 de febrer va aplicar la fase 4 de la nova xarxa de bus i això aquí al barri de Montbau va suposar que dues parades s'eliminessin per fusionar-les en una. Nosaltres vam rebre de l'Associació de Veïns i de la Llibertat de Gent Gran a través de la taula de Gent Gran vam rebre el malestar del barri sobretot per dues coses, d'una banda per la pròpia supressió de les parades així com també per la manca d'informació prèvia a aquest canvi. Nosaltres això ho vam traslladar tant a Mobilitat com a TNB entenent que el procés no es va fer bé i per tant això també ho vam traslladar des del districte a l'àrea de mobilitat que no podia ser que la implantació d'un canvi tan important per la gent que diàriament agafa l'autobús es faci d'un dia cap a l'altre sense explicar-ho i per tant que la gent es trobés que hi havia la parada, que això no podia ser que passés. I de l'altra vam traslladar també el neguit o la necessitat que es traslladava a l'Associació Veïns sobretot i d'altres actors del barri de tornar a la ubicació de les dues parades. Nosaltres això ho vam traslladar i tenim una reunió la setmana vinent amb TMB i amb l'àrea de mobilitat per tractar la necessitat d'un servei d'autobusos el millor possible del barri de Montbau. Això implica tractar el tema d'aquestes dues parades, implica tractar altres temes que també a petició de l'Associació de Veïns hem traslladat a la mobilitat com a TMB, com és la necessitat d'un servei de bus de barri que cobreixi la,
les necessitats d'un barri com Montbau, o un barri amb un percentatge de gent gran alt, un barri amb els serveis allunyats o en altres barris. Això sempre l'associació de veïns ens ho explica i ho ubica en un mapa que tenim, i per tant això ho hem traslladat, i tenim una reunió la setmana vinent per poder fer aquest treball de concreció d'aquesta millora del servei d'autobusos a Montbau. Pel que fa a altres temes així més concrets que també sortien a la comissió de seguiment, hi havia la demanda de veure què passava amb la plaça Sorolla. Nosaltres hem repassat tot el que es va fer el mandat anterior en relació a aquesta plaça Sorolla. Hem contactat amb la propietat. Sabeu que això durant molt temps, i ho sabeu molt millor que jo, durant molt temps va fer les funcions d'una plaça pública, però que no deixa de ser la coberta d'un espai privat. I per tant, aquí, per poder fer aquest ús públic, l'Ajuntament s'ha de posar d'acord amb la comunitat de propietaris de l'aparcament. Això nosaltres es va fer contactes el mandat passat, nosaltres hem repassat tota aquesta feina que s'havia fet, i hem contactat de nou amb la propietat per mirar de concretar aquestes mesures per poder fer que la plaça pugui tornar a estar oberta. Pel que fa a la zona 30, nosaltres també des del primer dia que ens vam reunir l'associació de veïns i en l'anterior Consell de Barri també va sortir, hi havia la petició de repintar la zona 30 del barri, que s'havia degradat massa ràpid. Això ho vam traslladar a l'àrea de mobilitat i està pendent de fer la repintada, però en principi això està traslladat des del districte a l'àrea de senyalització a mobilitat, i per tant això no sabem quan, però això està traspassat a l'àrea que li pertoca fer aquest repintament de la zona 30 perquè sigui visible que el barri, no, les zones que són zona 30, i per tant que totes aquestes zones tinguin les velocitats limitades a 30 i que la gent pugueu gaudir d'uns passejos més amables que no si els cotxes van a més de 30. Això ja està traspassat. Un altre tema que també hem traspassat a l'àrea pertinent és el tema del jardí de Joan Soler. Hem encarregat a Parcs i Jardins una proposta concreta d'actuacions i millores que en setmanes també ens faran arribar aquesta proposta i la podem compartir amb l'associació de veïns quan la tinguem. En principi, en uns 15 dies més o menys hauríem de tenir una proposta d'actuació concreta de Parcs i Jardins a tota la zona dels jardins. Per últim, per part meva, em sembla, hi havia un tema que també va sortir a l'anterior Consell de Barri, que l'associació de veïns també ens havia fet arribar a través de les diferents reunions que hem anat tenint, que era la neteja del llac de Montbau. Nosaltres ho vam mirar, i la proposta que ens feien des del departament que s'encarrega de les fonts, i així ho vam comunicar a la comissió de seguiment i a les veïns, és treure les plantes que generaven tota la notícia que feia que el llac no funcionés. A la comissió de seguiment, les persones, els veïns i les persones que estan a la comissió de seguiment van destacar que si es treien les plantes, o que aquell és un indret, no és la plaça Major de Montbau, i és un element arquitectònic important del Pla de Montbau, que és una zona important del barri de Montbau, ens va traslladar de poder-hi posar algun brollador, algun sortidor, alguna cosa que mantingués aquest caràcter especial d'aquest llac. L'actuació de treure les plantes, que és la que era més prioritària o urgent, perquè era la que feia que el manteniment no fos suficient, aquesta es farà, i el que s'està mirant és quin tipus de sortidor es pot posar per poder mantenir aquest caràcter especial o singular del llac del Pla de Montbau. Això és una mica el que sortia a la comissió de seguiment. Això també, quan tinguem alguna proposta, també la podem compartir amb els veïns i anar-ho treballant. Hi havia dos temes més. Sortia la qüestió de la pedrera, l'activitat que fan sociosanitàries de la Fundació Catalunya Caixa per gent gran. Com sabeu, quan vam començar el mandat, l'associació de veïns va traslladar la petició de que pogués reconvertir-se aquest servei com a equipament de gent gran municipal, diguem-ne, com els ordinaris que tenim equipament per gent gran. A l'octubre vam començar a parlar
parlar amb la direcció de la Fundació La Pedrera. En un principi van estar oberts aquí un equip conjunt entre districte i Fundació La Pedrera poguéssim construir i dissenyar un servei conjunt per gent gran del barri amb serveis municipals i amb serveis de la pròpia Pedrera. Vam començar a fer-ho, però em va sorprendre que el gener la direcció de la Pedrera ens va traslladar que deixava de tenir aquest interès perquè havíem fet un plantejament d'estratègia a nivell de tota Barcelona amb els diferents punts que tenen a la ciutat i volien derivar més usuaris d'altres punts que tenen com aquest a Montbau cap a Montbau, i semblava que aquella idea d'un servei conjunt l'Ajuntament Pedrera no podia prosperar. Davant d'això, com a districte, vam pressionar la Pedrera perquè tenia una forta petició veïnal del col·lectiu i de veïns per poder donar aquest servei, i hem acabat acordant de manera inicial per començar a treballar que durant el que queda d'any, des de setembre a desembre, començar a donar dins aquest equipament tallers com tallers que fem per gent gran als casals gent gran municipal, i posaríem en marxa aquest servei amb tres tallers que són de cuina, de pintura i de ball, com a manera de començar a funcionar conjuntament. S'iniciaria aquesta etapa, no amb la força que necessitaria el districte d'un servei més de servei de gent gran municipal, però sí que com a mínim tenim ja una poteta dins, diguem-ne, per començar a caminar conjuntament amb la Pedrera. Jo volia afegir dins aquest apartat que hi ha orientat a gent gran, que també estem posant en marxa, des ja fa uns mesos, un servei similar al de radars, que és un servei que té l'Ajuntament a nivell de ciutat per detectar dèficits al col·lectiu de gent gran a determinats barris. Estem començant un projecte similar a Montbau, també de la mà del CAP de Sant Rafael. Això ho podrem explicar amb molt més detall a finals d'aquest any, perquè en aquests moments ja estem fent una prova pilot amb els serveis socials i els assistents del CAP de Sant Rafael amb 20 persones del barri que tenen més de 75 anys. Són persones que també han sortit d'un llistat que ens ha facilitat l'associació de veïns per anar detectant quines necessitats tenen, i tindrem un resultat, jo crec, cap a la tardor, cap a novembre, una cosa així, i podríem impulsar també aquest altre projecte de més força per la gent gran. Després sortia un tema a la llista de les audiències de les dades mecàniques. Jo crec que això és tornar a posar èmfasis en la demanda que tenim per part dels veïns de Montbau de poder inquirir en algun punt del barri escales mecàniques. El procés del BAT, tot i que ja s'han recollit totes les peticions, però s'està preparant per poder-se tancar al proper setembre, i són punts que estan pendents de decisió i veure o no la seva possible viabilitat. Després, per últim, hem afegit un punt que no estava llistat, però crec que s'havia comentat al Consell de Barri, que és la problemàtica dels forts senglars, dels jabalís, diguem-ne, en el barri. Jo recordo abans d'allò al Consell de Barri i ja el veu treure. Jo volia només informar que arreu d'aquesta petició que heu fet, l'Ajuntament va posar en marxa un equip de treball on estem l'Ajuntament, l'Estat del Consorci, el Parc de Col·lecció, l'Estat de la Generalitat, que són els diferents òrgans competents per gestionar tota la serra de Collserola. I arrel d'això sí que s'han decidit una sèrie d'objectius i accions. El gran objectiu que ens hem marcat, que no sé si l'aconseguirem, però és el que volem arribar a obtenir, és que de la població actual de porcs senglars, que més o menys tenim controlada, que serien 1.500 exemplars, 1.500 porcs senglars, voldríem rebaixar-la a una quantitat com la de fa molts anys que no provocava incidència. Això vol dir rebaixar-la a 300. Voldríem prendre mesures molt intenses per baixar de 1.500 a 300. Per fer tot això, el Parc de Collserola està dissenyant per tots els municipis de l'àrea de Collserola, que evidentment és molt més extensa que Barcelona, la instal·lació de 25 gàbies, unes àrees específiques que permetrien poder agafar molt més animals d'un sistema més ordinari o que s'han fet servir fins ara, una captura molt més àgil. D'aquestes 25 àrees que
que es pensen ubicar per tota la serra, a la Generalitat de Barcelona ens toca, diguem-ne, ubicar nou punts de canvis. L'Ajuntament ja té clar que les posaran, al marge de si altres municipis com Sant Cugat o altres punts, no dubte, no tenen clar si fer-ho, l'Ajuntament posarà aquestes nou gàbies i sí que us podem informar que iniciarem aquest estiu una prova pilota amb tres punts de gàbies que ubicarem a Horta i Nardó. Les tres primeres que vindran a Barcelona seran el nostre districte, una estarà per sobre dels propis jardins de poesia, una altra estarà a la zona del Parc de Berlín, i una altra estarà al voltant del que és el velodrom d'Horta. Es posaran aquestes tres gàbies per veure realment en uns mesos, en dos o tres mesos, quina capacitat tenen de poder caçar aquests animals. Aquests animals, quan estan ja en captivitat, es porten a ser sanificats en totes les normes i protocols, diguem-ne, que hi ha a nivell d'anestèsia o d'anestèsia d'injecció i sense fer-lo patir, diguem-ne, però aquest seria el seu procés i aquesta seria una intervenció. També dic-vos que a l'octubre l'Ajuntament començarà, sobretot a Horta i Nardó, amb un puntament o guàrdies, però sobretot prioritzant tota la vessant nostra del districte, a fer una desbrossada, una neteja més potent del que són matolls, perquè aquests matolls són com la seva guarida, diguem-ne, fan d'hàbitat i el seu lloc per viure d'aquests animals. Aleshores, tenim una previsió de veure quin efecte té atacar per dues bandes. D'una banda, gàbies per retirar animals, d'una altra banda, retirar el que són els seus àmbits o el seu hàbitat del poder viure. Entretant, també prepararem, per això ja per l'any que ve, una campanya més enèrgica a efectes de reduir el donalgic o prohibir el donalgic d'alimentació. No facilita que tinguin aliment i aquestes serien com les primeres accions per veure el possible impacte que pot tenir amb el que és la població d'aquest impacte. Jo crec que el que és la llista que teníem. O sea, de esta lista no han hecho nada, solo transmitir las dudas para todos. Sí, más redondo. Esa es la conclusión que me venimos a hacer de deciros en la lista. No hay micro inalámbrico para las intervenciones, habría que venir aquí y es que si no, no queda ni para el acta ni queda grabado. Yo te lo enciendo ya. Sí. Yo quisiera intervenir como asociación de vecinos respecto a todos los temas que habéis tratado de hacer publicidad. Porque la realidad es que cogiendo el comentario que hacía el vecino, habéis comentado muchos temas, pero en ninguno de ellos he escuchado ni una sola referencia que nos haga ver un punto final de alguno de los temas. Es decir, palabras de autobús. Bueno, entonces es mea culpa porque nos las quitasteis sin explicación de ningún tipo. Pero la única referencia que nos dais es que la semana que viene, o la siguiente, habrá una reunión con TMB y no sabemos a dónde nos conduce eso. O sea, la realidad es que no quitaron dos paradas, quitaron tres. Dos de este lado y una del lado opuesto. Con lo cual, a los vecinos de Bombao les obligaría a la residencia a coger el autobús. A frente de la ciudad sanitaria a coger el autobús. En el lado opuesto. Y la realidad es que es un problema gravísimo. Nosotros hemos recibido un montón de quejas de todos los vecinos permanentemente y la respuesta no puede quedarse en decir tendremos dentro de una semana una reunión con TV y a ver cómo lo enfocamos. Está claro que el barrio de Bombao tiene históricamente un problema de movilidad. Y está claro que nos toca un bus de barrio, y nos habría tocado ya hace tiempo. Pero el tema de recuperar las paradas de autobús del H4 no tiene margen de error, no tiene tiempo de espera. Es decir, no puedes decirnos, no, nos reunimos con TBB y tenemos una respuesta. Y desde luego no podéis mezclar el tema bus de barrio con el tema H4. Tienen que llegar las dos cosas. Recuperar las paradas del H4 y el bus de barrio, pero tienen que llegar las dos cosas. Nos habláis de la Plaza Sorolla. La Plaza Sorolla, desde el anterior equipo de gobierno, había un convenio firmado, un protocolo firmado de mantenimiento. O eso dice la comunidad de propietarios de ese garaje. Esa plaza lleva cerrado dos años, ¿verdad? Un año y pico, cerrado dos años. ¿A qué esperamos hacer algo?
Quiero decir, o sea, ¿de qué está pendiente? ¿Hay una fecha? ¿A tres meses vista? ¿A seis meses vista? ¿En algún momento intervendremos? ¿A qué está pendiente? La zona 30. La zona 30, primero, no está pintada íntegramente. Nos dijimos que la calle de arquitectura se les olvidó pintarla. Y luego, la realidad es que sales a Barcelona y los agravios comparativos son espectaculares. Tú te vas a entrar a las calles interiores de las de Gervaso y las zonas 30 bien pintadas con pavimento, ese de color rojo, antideslizante, etc., se reproducen cada 20 metros. Y aquí nos la pintáis de tal manera, el ayuntamiento, vosotros por supuesto, de tal manera que no dura ni 6 meses y está despintada. ¿Y la respuesta qué es? ¿No ha pasado al departamento correspondiente para que nos den una respuesta? No, alguien tendrá que seguirlo y tendrá que tener un margen de mayor para decir que esto en un mes estará resuelto. Porque si no, no decís nada, lo dice el vecino, no se dice nada, sí, sí, todos esos temas, los vecinos ya saben que nosotros están abiertos, los vecinos cada día sabemos que están nosotros abiertos, pero necesitamos respuestas. La información, la mayoría de vecinos no os ha informado de eso, no, os ha reclamado lo que los vecinos nos reclaman a nosotros. Ese tema, sí, constantemente, en todos los aspectos. ¿Qué más voy a decir? Que, la verdad es que, insisto, necesitamos respuestas sobre lo de Sports and Glass. Bueno, es cierto que es un principio de avance. Se pronunció que la prueba piloto sería exclusivamente bombado. Ahora son tres jaulas y cada una en el velódromo, otra bombado y otra no sé dónde, tal cual. Bueno, la realidad es que para reducir en un 80% la población, nos queda un largo recorrido si ahora iniciamos la prueba piloto y la iniciamos con una jaula en la zona superior de Mombao. ¿Cuál es el resto de temas? No lo recuerdo, es que todos son iguales, ¿eh? A ver, los jardines yo no suelo. Bueno, nos decís que hablar de esto para los jardines y que no hay mantenimiento. Ahí ha sido el único punto donde parece que sí que hay una solución a corto, y es un punto realmente menor. Los aparatos de la Yengran, bueno, ahí sí tenemos una respuesta que no se ha realizado, de cambiar los aparatos de un lado por otro. Eso también necesitaríamos que tuviera un plazo, un término. Una fecha que dice, bueno, esto será resuelto en un mes, en dos meses, pero necesitamos plazo para las cosas. O sea, no nos sirve con decir, se lo hemos dicho al departamento correspondiente. Eso no es recurso suficiente. La realidad es que no encontramos avances de ningún tipo. O sea, la realidad es que yo he hecho en falta que nos digáis lo que se ha hecho en Mombao en el año 2015, lo que se ha hecho en Mombao en el año 2016 y cuáles son los planos a corto, medio y largo plazo, porque yo no los veo con nada. En el tema del espacio de la pelea. El tema de la sociedad velera, la realidad es que nosotros sabemos, no sabemos a ciencia cierta porque hemos hablado con los responsables de la velera, de que hay una solución para potenciar y dar un uso mucho más amplio al espacio de la velera. Y la realidad es que si tenemos que reunirnos a tres bandas, nosotros estamos dispuestos a reunirnos a tres bandas, pero no podemos limitarnos a decir la solución que tenemos es tres talleres y tiraremos para adelante, y de ahí seguiremos avanzando. La realidad es que el espacio de la Pedrera se desvirtuó ya y se vació de contenidos en el anterior mandato porque la Fundación no tenía recursos suficientes para mantener todos los espacios sociales que tenía en la ciudad. El nuestro fue uno de los afectados. Gran parte de los vecinos mayores del barrio decidieron bajar al casal del Parque de Ayerón, y la realidad es que os hacéis una fuerza firme por recuperar el espacio de la Pedrera, o si no, no avanzaremos nunca. Porque las personas mayores que bajan al casal de Yengrán, del Parque de Ayerón, se han instalado ahí, se sienten a gusto, y ofrecemos alicientes suficientes o no vengan al barrio. Y son gente de nuestro barrio. No tienen por qué tratarse de otro barrio y buscar un casal. Tenemos derecho, como cualquier otro barrio, a tener casales. A ver, más cosas. ¿Qué más cosas no he dicho? El lago. El lago es un espacio emblemático del barrio de Mombao. El barrio está situado en el centro del barrio. La escultura que hay al centro se llama Ritmo y Proyección y es de un escultor argentino, afincado en Cataluña toda su vida, hasta que murió, que se llama Marcel Martín. Y era una de las primeras esculturas abstractas en un parque público de la ciudad.
pero para los vecinos de Barrio de Montbau es un espacio emblemático, es un espacio que hay que darle una especial singularidad al tema. Ahora mismo son dos cubículos vacíos que, como consecuencia de las obras, no nos ha dado tiempo a decirlo, pero como consecuencia de las obras, un par de cosas se han hundido de poner la grúa ahí para sacar la tierra, y lo que es el perímetro del lago, hay dos o tres citas que están removidas y no hay ni una valla siquiera cerca. O sea, están en riesgo de que algún niño suba, balancee la pieza y se caiga abajo de la cabeza de luces. Pero bueno, esos son detalles menores, eso hay que resolverlo. Hay que poner valla y hay que resolverlo si está en una situación de transitoriedad. Pero la realidad es que no es de recibo que en el centro del barrio, el espacio más emblemático, y tengamos que vernos abocados a dos charcos sin ningún tipo de gestión del agua, porque al final el problema no era las plantas. Nosotros no queríamos que nos quitaran las plantas necesariamente. Nosotros queríamos disfrutar de ese espacio climático con un lago pues, limpio, ordenado y decente. Si la solución al final pasa por retirar las plantas, habrá que hacer algo. Habrá que poner esos surtidores, habrá que poner, yo qué sé, una piedra con una cascada, algo que le siga dando ese carácter climático. Pero ¿para cuándo? Volvemos a lo mismo. Es decir, todos los temas, todos, sin orden de continuidad, están pendientes de tener algo que agarrarse, una fecha, algo. Es decir, no sirve que nos digáis, todos estos son los temas que estáis pendientes. Ya lo sabemos. Eso todo es lo que ¿hay alguno que tenga fecha de solución? Esa es la pregunta. Y eso, los vecinos que hay aquí hoy, que son muchos, lo que quieren es su respuesta. Y escrita, no por palabras. La palabra se la lleva el viento. Bueno, aquí, sí, pues. Se puede hacer por escrito. Pasemos a la otra. Al final sí que tenim un microinalàmbric. Tema productor trencat sobre els temes, aquests temes. Recordeu que al final jo torno a veure on cadascú pot plantejar el que cregui en referència al barri. Ara faríem un bloc més acotat als temes que han sorgit, de les parades, la plaça Sorolla, la zona 30, el jardí, la carretera, el llac, la escala, tots els llars. Vale? Si algú vol intervenir en aquest punt, aneu a aixecar la mà i així farem les intervencions per a l'hora. ¿Puedo empezar yo mismo? No, me pasa el micro. Sí, hola, bueno, yo soy Vicente Navacho, vengo en representación de la Asociación Catalana de Sinalizas. Estamos ubicados en la calle Armonía, la calle Soler, esquina calle Arquitectura. Y entonces yo lo que quería decirte es que nosotros estábamos reivindicando ya hace muchos años el que hubiera una parada de autobús, en este caso es el V21 que sube por la calle Agricultura, justo en calle Arquitectura, confluencia o esquina con calle Soler. Nosotros somos un colectivo de personas con discapacidad física, muy numeroso. Aparte, evidentemente, con movilidad reducida. Y, vale, a nosotros, claro, la orografía del barrio no va a cambiar. Pero lo que sí que podemos hacer es, o pedimos, que se puedan hacer más accesible sitios como el nuestro, que son de necesidad, ¿no? A ver, nosotros nos limita mucho, vale, de acuerdo que los buses pues están adaptados, tienen rampas, luego en todas las buses hay plataformas y tal, pero claro, llega un afectado de esquina o una persona en silla de ruedas a la parada actual, que hay un poco más abajo de la calle Soleña, y claro, ¿qué hace ahí la persona que va en silla de ruedas hasta llegar a la asociación que es la calle Soleña? Entonces, ahí se queda. Entonces, lo que nosotros proponemos es que, a ver, que se estudie la posibilidad de que
se ubique, se cambie o se traslade de la guarda actual hacia la esquina de arquitectura con Soraya. Porque así es que actualmente a nuestros usuarios y asociados les limita mucho el hecho de poder asistir a nuestra asociación. Porque además nosotros actualmente estamos haciendo un curso abierto y también, bueno, abierto a quien quiera, pero también a nuestros asociados, un servicio de fisioterapeuta, de fisioterapia. Entonces, claro, no lo podemos hacer con el máximo rendimiento porque la gente no, nuestros asociados no pueden asistir. Y eso es, bueno, es algo muy importante para nosotros, el tema de la rehabilitación y la fisioterapia. Y eso hemos empezado este servicio, como otros que tenemos en proyecto, pero claro, nos hemos limitado a la realización de estos servicios por, bueno, porque la gente no puede acceder. Yo pediría, por favor, aquí al Ayuntamiento y al Consell del Valle que se estudie y a ver qué posibilidades hay, porque esto, vuelvo a repetir, es una reivindicación de hace ya bastantes años. Venga, buenas tardes. Mira, yo quería nada más dos cosas. Yo quería hacerle. Mira, el otro día me pasó un caso, ¿sabes? Yo vivo en el número 2 de la calle Armonía, ¿vale? Entonces tengo dos nietas con carricoches, ¿vale? Y vosotros, bueno, el ayuntamiento se dedicó hace unos dos años así a hacer arreglar las plazas. Hubo una parte de Mombao que se arregló, pero la otra se dejó abandonada. Entonces, entre el número 2 y el número 4, ¿vale? Llegó el otro día un coche, y se metió todo el coche encima de la acera. Es una acera muy ácida. Yo he pedido ahí, que está por ahí escrito, he pedido que se coja y se ponga palo de hierro. Cogí y le dije al conductor, le dijo, oiga, ¿sabe usted que se está montando encima de la acera? Totalmente. Pasó de mí que se podía haber enfrentado conmigo, ¿vale? Entonces cogí y le dije, oiga, quería llamar a la Guardia Urbana, y siguió pasando. Diría, este me va a ignorar, este va a pasar de mí. Bueno, pues llamé a la Guardia Urbana. Me fui a ver a un compañero, un amigo, y al cabo de las cuarto de una hora, media hora, pasé por aquí. Y el vehículo ya se paraba. Claro, yo pensaba, digo, esto que se habrá largado, el individuo se habrá largado. Pues no. Cogí, me arribé allí a ver qué pasaba y había una pegatina en el suelo. Se la había llevado a la grúa. Vale, muy bien que le estuvo al tío. Porque, oye, coge, no, no, es verdad, pero a mí me gustaría que se pusieran aquí unos postes de hierro, ¿vale? Que no cuesta tanto dinero al ayuntamiento, entre el número 2 y el número 4. Además, otra cosa que voy a comentar también, aquí hay una zona escolar, es una zona escolar y también entendería que un semáforo por allí. Uno allí y otro en la calle Poesía, que baja un autobús, ¿vale? Desde arriba hasta abajo baja un autobús, y en la calle Poesía un semáforo. Y en la calle Armonía, al número 2, otro semáforo. Que es zona escolar. O sea, simplemente eso. Que un día que no ocurre una desgracia y entonces sigue que va a ser peor. Y en la calle Poesía ya ocurrió dos desgracias. ¿Vale? Dos desgracias. Dos personas que han muerto hace años. O sea, que el ayuntamiento, cierto, en vez de ser bombado fuera de Cañellas o San Gelí, ya habría un punto hace años. ¿Vale? Lo que pasa es que bombado está ignorado el mundo. ¿Eh? Y bombado no existe. Y ustedes. Muchas cosas de las que se han dicho aquí son de palabras, pero por escrito ya me gustaría verlas. Por escrito. Que cogieran y dijeran que este barrio va a tener esto, va a tener lo otro, pero todo por escrito, no con palabras. ¿Vale? Sí, preguntar-nos, després parlarem de la ronda de dalt, de la fase 3
de placetes, i després tenim el Robert. Ara fem un petit torn per parlar dels temes que hem comentat, perquè hi havia interès en poder dir també a vostès la seva, però intentem acotar-ho amb els temes que s'han plantejat, vale? I després, si hi ha qualsevol tema que no hagi sortit, el podem acabar al final. Hola, jo fa temps, ja fa un any, vaig proposar que, com que com a estar temps i tornos i la connexió a mort és molt dolenta, a més de dir que algú ben viu, i si volen anar a un motor de deixar molt lluny, si volen anar al mercat o volen anar a fer alguna cosa, però per tant, allà, em deixa molt lluny. Llavors vaig demanar que ens portessin al 185, que va amb d'altres bars, va a bars com el bar del Canatari, bar molt bars, que jo crec que són menys importants que nosaltres. Bueno, va, un vídeo. Vaig fer el plan, vaig demanar dos vegades, el plan que teniu, el vaig fer jo, que és el que vaig entregar la posició i la posició, el que vaig entregar per altre, i no he tingut cap resposta. A més allà hi ha la casa de Júlis, d'aquests nanos que estan aquí, si no n'hi ha tot cas, i han d'anar a la residència com poden caminar, perquè n'hi ha cap autobús, transport. Nosaltres, el barri com va a la porta, estem totalment com si fos un altre barri. Gràcies. Un dia que tot és d'estar, que digués que algun dia, si és això, per solucionar. Perquè aquest barri fet el tubut, vam d'altres barris, i no són tan importants com un barri. D'acord, gràcies. Hi havia una paraula aquí. Mira, fem aquí i després passem a l'altra. Hola, mira, jo soc de la comunitat de propietaris del pàrquing de Barcelona i bueno, m'he explicat una mica als veïns perquè es va tancar. Es va tancar perquè el mecànic va uns expedients sancionadors de la comunitat perquè incomplia la normativa actual i perquè els responsables de qualsevol accident es pogués produir, doncs s'havien de posar responsables. Llavors es fa un certificat amb l'associació dels veïns de barri, amb l'Ajuntament. L'Ajuntament va ser una omissió, ens va dir que de moment que no hi havia pressupostos per fer bé, que era nostra, i ens vam veure obligats a fer el tancament, en perjudici de tots els veïns, inclusive nosaltres, o sigui, som els primers de que fos públic aquesta plaça. Ara bé, des del juliol del 2014, que vam tenir l'última reunió de l'Ajuntament, l'Ajuntament es va fer un preacord amb nosaltres, dient que, bueno, que hi havia, que es faria un càrrec de la instal·lació, de la presentació, que estaria obert, i a canvi un dret de favor. No tenim resposta, perquè el juliol del 2014 encara ens hem esperant que l'Ajuntament hi ha alguna cosa. Ara jo crec que s'ha posat en contacte amb la comunitat, no sé amb qui s'haurà posat en contacte, suposo com un administrador, perquè jo com a presidenta no tinc constància. I bueno, el que sí que demano és que no només es quedin d'acords i amb bones intencions, sinó, sisplau, que agafem i fem alguna cosa. De part de tots, nosaltres estem disposats a cedir a la sala de la plaça i a cedir qualsevol cosa, però alguna cosa, ja. Sí. Gràcies. Gràcies. Molt bé. Regidora Mercedes, moltes gràcies per la seva presència. Però jo sé que no en sortirem més d'ara, o sigui, més endavant no serviran de res. Perquè l'última vegada que va estar aquí, li vaig demanar que a veure si posava punt de barri. I ara es trobaria amb el cas de que no les reclamarien dos parades de bus, no. Perquè si tinguéssim punt de barri, segurament en tindríem parades a tot arreu. I aleshores, ja sí, que em va dir que sí, que cal igual, però el barri és necessari, aquest barri. Però clar, què passa amb Montmau? Montmau no és nou barri. Al no ser nou barri, doncs Montmau m'ho tiro a l'esquena i es sortirà quan vulguin. I avui és una vegada que sí que voldria que em donés una resposta de que no, el fos de barri on necessitem, però ja, ara mateix, i llavors no tindria problemes de discursos, que si les noves línies d'autobús van reduint les parades per fer més viable el servei, no? No, jo hi dic que per última vegada, el bus del barri Montbau ho necessita ja per sempre. Gràcies. Gràcies, ara sí passem aquí.
Bueno, hi ha un altre dia amb la preparació del Consell. Vaig fer una pregunta molt simple. Molt simple. Tindrem les quatre parades o no tindrem les quatre parades? Hem pendent, una reunió, una... Tindrem les quatre parades o no tindrem les quatre parades? Ho van per allà. La resposta va ser, tindrem la reunió que tenia. Oh. Avui torno a preguntar el mateix. Tindrem les quatre parades o no les tindrem? Perquè tu el que és, tu m'he d'anar a donar voltes, prendre'ns el pèl, què està? Si vosaltres que esteu dintre de TMB, esteu en mobilitat, no podeu avui dir-vos que tindrem les parades, perquè fareu tot el que sigui, tot el que sigui necessari, perquè hi hagi les quatre parades. Si vosaltres que sou els directes, ara tu com sabem, pues, si vosaltres no sou, Sardana, si vosaltres que esteu dintre de TMB, no us ho ara, no ens ho podeu dir, tindreu les quatre parades en un mes, en dos mesos, en tres mesos. Quina credibilitat teniu? Cap. Zero. Us ho vaig dir, no teniu res. La pregunta és molt senzilla. Tindrem les quatre parades ja sí o no? I no ens lamentiu com l'altre dia que vam estar discutint bon rato, i només us feia aquesta pregunta. Quatre parades sí o no? I quatre. No ens vau contestar. Ha passat una setmana, o més d'una setmana, i torneu al mateix rotllo, perquè tot el rotllo que tu ens has fotut al principi és exactament el mateix rotllo que ens vas aprovar dient durant mitja hora o tres quarts. I només et paren fer una pregunta. Quatre parades, sí o no, i quatre. Quatre parades, sí o no, i quatre. I tu el rotllo, el rotllo, el rotllo. I avui exactament el mateix rotllo. O sigui que aquest rotllo el temps ha pres molt bé. Molt bé. Aquí tenim la regidora. Així com a què vol dir? Sí, l'única. I la presidenta de TMB. Que suposo que alguna demà tindreu. Alguna demà. Perquè si no teniu, plegueu. Tingueu la honradesa. Que dir, senyors, que és una casa de barrets, no tenim força, no podem fer res, es parla de moltes coses, de 500, no sé què, ens prenen el pèl, tingueu la honradesa, sinceritat i honestedat, de dir, no podem fer res i pleguem. Però és que no ho mireu, ens torneu a rebre la propera reunió que no sabem quan. Vale? I aquesta reunió també ho vam aclarar. El bus de barri no té res que veure amb aquestes quatre parades. Perquè aquestes quatre parades, encara que hi hagi bus de barri, són necessàries. Sí. Són necessàries, independentment del bus de barri. Perquè si no tens d'estar pujant i baixant de l'autobús i esperar. Vale? I això és així. I ho van creure, però per usar com la gana. Aquesta una. L'1 21 us va reclamar més que res perquè també us toca. No és el que ens ha parlat ara, però també us toca. L'1 21 és una porqueria de línia. No funciona absolutament res. Quan vosaltres, si el període que pugui dir de 10 minuts és mentida, el 90% de vegades és mitja hora, i s'ajunten aquí 3 autobusos. I no funciona perquè no els hi dona la gana. Vosaltres vau dir que remetreríeu TMB, que vingués... Tenim notícies que va vindre l'endemà un tiquititer. Es va tirar aquí tot el dia, mirant si això era veritat o no veritat. I la resposta que sabem és que van sancionar o tocar la cresta a dos autobuseros perquè no anaven amb les sabates adequades. I no hi anaven aquell dia perquè movia, i amb les sabates es veu que són les adequades, que diuen que cada vegada el dia que pugen no van bé. O sigui, ens esteu prenent el pèl. Ens deixeu prenent el pèl. Aleshores, davant de tot això, la meva pregunta és, a més, el conseller del barri està d'acord que aquestes quatre parades és una vergonya. El conseller de la gent gran està d'acord que és una vergonya. Sí, tothom està d'acord que és una vergonya, però ningú té els mesos de dins a tal dia tindreu les quatre parades. No teniu, no teniu vergonya. No teniu vergonya. Ara, després, després vindrà la ronda d'edat, que suposo que tornarem a estar les mateixes que l'altre dia. Una pregunta i una resposta. La mateixa manera, però què podem, ja ens tenim això. Llavors, és molt fàcil. Ens podeu contestar ara, avui, i teniu els nassos de fer-ho,
o què? Perquè aquestes quatre parades les tornarem a tindre d'aquí 15 dies o d'aquí un mes? Perquè si no, és la resposta, és dir, si les tindreu un mes, perdoneu, plegueu, plegueu, perquè serveix fins a 10 dies, o no serveix ni de la resposta. Però no és possible que diguis, no, és la vostra responsabilitat. És la vostra. I si us compren un boicot, fa la punyeta, perquè segur que us està fent la punyeta, segur. Seguríssim. Perquè no arregla moltes coses. Però estigueu, dieu la veritat a la gent, dieu la veritat, mira, senyors, des d'una casa de bar, ens estan fent la punyeta tot el que volen i ens entrarem a la mitja la veritat. Perquè, clar, que a mi també parles amb conductors, i va saber que tots els merders feien a la 21 i que no s'arreglen perquè no els donen la gana. Ahir vam estar quasi 3 quarts d'hora al Port Olímpic. Ahir diumenge, ja en època de l'any, 3 quarts d'hora esperant l'autobús, a l'1 21. No van arribar a les 3 quarts d'hora, però poc hi va faltar. Van passar 4 dèbils, 4. Van marxar l'autobús i van quedar 5 o 6 persones grans esperant el proper autobús, perquè ara hi havia clients al principi de la vida. A la primera parada i pràcticament es va morir. I això, hi ha una època de l'any, que a la tercera parada ja no poden anar amb gent. No ho arregleu, no s'arregla. I això una vegada, i una altra, i una altra, i una altra. I no s'arregla, quina resposta hi ha? Si sóc una empresa privada, amb la persona que això desvia d'això, se la fot al carrer. Se la forma al carrer. En canvi, nosaltres hem de carregar. Però com que la gent són tontos, hem de carregar. I ho passareu a la comissió, i ara parlareu amb DTT, i us diran, i us direu, i haurà passat, quan, 6 mesos més? I nosaltres què? Ens quedarem així, xupats al dit? Llavors us emprenyereu si tallem les rondes? Us emprenyereu? Quines solucions doneu? Doneu-vos la solució, o parades, o què? O no es tocarà, com sempre, talla de l'ombra. I a sobre direu que som incívics, que no som... Els incívics són vosaltres, que passeu olímpicament de vosaltres. I a sobre direu, la pargada de Bombau, la missa sobre Pallida. L'altre tema, casal de gent gran. Ara no es tracta de dir que la pedrera no arribarà a cap acord, segur que no s'hi arribarà. Per fer-hi de mirar el seu programa, no, segur. Ja resum. Però, en canvi, el que teníeu que dir és dir, és poc que aquesta via, perquè el que ens està dient, no arribarem a cap altre. Segur. Per la xerrada que van vindre ells, s'ha abominat la sinuïtat, no el tindrem. Ja estem que parlar, ja, ara, que ja sabem que ara parlar només d'un centre cívic, d'un centre de casal de gent que ara, ja, ara, ara, perquè si ho parlem ara, que ja sabem que no funcionarà, és també anar dilatant el tema. Anar dilatant el tema. Està molt bé, aquesta línia, ara a partir de com que és un tenim difícil, anem a parlar d'un casal de gent gran o un centre cívic. Allà. Perquè així es passi 3 anys més i ens quedem sense projectes, sense estudis, sense res. Ens va passar ja fa 3 anys. Van presentar un estudi i guardar. Perquè van fer la biblioteca quan els va donar la gana i puto. I què passarà? Us fixarem sense bar. Les escales. Potser no dieu que no, si no tenim escales. No és un tema d'aparcar, és un tema de posar-s'hi a treballar. Que sóc ara, jo ho sabem. Ja ho sé, que sóc ara. Però si no ens començarem a treballar, avui, ja, quan començarem a treballar? D'aquí 3 anys, d'aquí 4 anys, i es diran 50 anys més sense escales. Perdoneu, no teniu el projecte. Parte de lo que quiero decir es hay una parte que te lo ha comentado a mi compañero, que es un problema casi cada un millón, yo sé que es incómodo, yo veo una serie de cosas, bueno, yo veo una serie de cosas de cómo se está trabajando en TV a ciertos niveles y echan para atrás, pero las veo desde que se tenga, porque una persona normalita como yo se convierte en un mal trabajador para según que es disfrutado. Vale, el otro día cuando os llamaron la atención, hizo cualquier capellina. Las únicas medidas que ha tomado en la línea fue observar que tanto yo como mi compañero, otro,
no llevaba los zapatos negros corporativos, porque inciden de manera, vamos, abstracta en lo que es el servicio. El viernes 27 de mayo, voy a poner un día porque si quieres coger los datos y pedirlos, te vas a asombrar de cómo iba la línea. Tres coches para abajo, que no nos juntamos aquí, es que llegamos juntos. Que ya venimos juntos desde abajo, o que llegamos juntos abajo. Tres coches en la calle Marina para abajo y tres para arriba. Y el mando, no sé lo que estaba haciendo, pero tiene patente de corso. Tiene patente de corso para hacer lo que le dé la gana y para decirle a cualquier conductor lo que le dé la gana. Eso desmotiva al más pintado. Cuando llego aquí al terminal de Montbau, porque esta situación es indigna, a mí me gusta mi trabajo, me gusta dar servicio a la gente de este barrio, a la del Carmelo y a los del Sánchez. Y ver que hay un señor que deja que la línea se caiga. Cuando llego aquí, y ya llevábamos más de una hora de distorsión, llamo al jefe de sala para poner en conocimiento de este señor que está por encima, señor Alcalá. Le comento el tema y le digo que se mire la pantalla del ordenador y lo que hace es justificarme el desvarío que hay diciendo que no se pueden arreglar todos los coches a la vez. Pero si es que no se empezó a arreglarlos cuando se han empezado a caer. A mí, por ejemplo, la primera subida que la hago a las 7 de la mañana, cosa que me sorprende porque hay otras líneas de la red de bus que empiezan antes. Los usuarios de esta línea no pueden conectar con las líneas paralelas ni con cualquier otra, los que suben hasta las 7 y los que bajan hasta las 6 y media de la mañana. Si tenemos una red de bus, ha de empezar de una forma coherente a la misma hora todas las líneas. Si no, no tenemos una red de bus. Tenemos otra cosa. Acá. Si nos queremos ahorrar el dinero, si no nos importa. La V21 es una línea bipolar. El día que llueve, me sobra tiempo. El día que sale el sol, me falta. Pero sobre todo me falta si me haces una media. Porque el día que sale el sol, yo no salgo de la parada. Todo el mundo se sube para ir a la playa. Y todo el mundo quiere volver a la hora de la playa. No, se lo sufría. Pero el problema quizás es más la gestión de cómo se hace. Cualquier cosa vale para perseguir a un conductor. Luego mandamos a un mando que quite una pegatina de una parada que la han anulado porque hay un problema con unas obras. Y se tiene que volver a activar y llega ese mando intermedio que no sé si será de los perseguidores o de los nocivos o de los tóxicos psicológicamente y llega allí con su coche que no tiene otra cosa que hacer, otra misión encomendada que quitar la pegatina para activar esa parada y dice que no puede quitar la pegatina y a mí me hablan por una emisora diciéndome que no te atreves a conducir ese autobús sin retrovisor. Pues no, 18 metros de coche y tengo que hacer 6 kilómetros dentro de Barcelona, haciendo kilos, pues no me voy a decirlo. Soy malo, soy muy malo. Pero es que claro, como solo hay un mecánico, y lo tiene donde Cristo le dio la zapatilla, luego se queman los autobuses, no pasa nada. No sé de quién es la culpa, ni a no, pero sí pueden echar. Eso es lo triste. Yo sé que Mercedes no tiene la culpa. Es imposible. Le han soltado un ruido. Porque yo tengo una pregunta. Seguramente lo habrás dicho alguna vez. TND es una empresa pionera en tecnología. ¿Sí o no? ¿Sí o no? Pregunto. Mercedes. Pues a mí me cabe un navegador aquí. Tengo un montón de compañeros que en un día les pueden poner tres líneas diferentes. Cada 21. Que no vea las paradas, que freno en seco y las llagas de bandera en las barras, o broncas con los pasajeros. Luego le diría al compañero: ¿de qué sirve poner cuatro paradas? Si lo común no pasa. Empecemos por el principio. Sé que en TND es difícil. En TND todavía funcionan reminiscencias de cuando había jefes de cochera que llevaban pistola en el cinturón. Y ese es el gran problema que tiene TND. Y España está intentando cambiar hacia algo modelo que no es la gastada democracia que hemos tenido hasta ahora, que es una bajofía
que más bien es una tontocracia, porque la gente seguía votando su partido de fútbol, porque no votaban otra cosa, pero el fallece intentando cambiar. TMB no está haciendo ningún intento. Se ancla en su discurso y hacer lo que él tiene que hacer. Y si hay que acabarle la culpa a un conductor, pues se la clavan. Yo, después de lo del otro día, el día 27 de mayo, en la línea, hice un parte para saber cómo se llama y cuál es el número del operador que estaba en la línea. Para poder hacer un parte a otra instancia. Para poder moverme en otra dirección. Porque si su jefe se lo permite, es que tengo que subir más para arriba. ¿De acuerdo? Pues hubo otro compañero que hizo un parte, que lo hemos firmado varios, para que no lo vuelvan a poner en la línea. Pero a mí todavía me han contestado quién era el operador que desde la sombra, desde el anonimato, puede hacer lo que le dé la gana, puede hacer comentarios sobre mi profesionalidad como le dé la gana, o puede decirme lo que le dé la gana. Pues mira, Mercedes, como conductor de autobús te digo, y profesional que llevo más de 30 años trabajando al volante, que yo prefiero levantarme por la mañana y en ayunas, cascarme dos soldados y venir a trabajar, porque voy a dar mejor servicio, que sea un tío que se empieza a meter conmigo y a utilizar los mecanismos que tiene para putear todo lo que pueda y para meterme a la gente en contra, porque la gente que utiliza la V21 ya está muy calentita. Día sí y día también fallamos cuando nos entran huecas en la otra, y si no, todos los días empezamos a perder la vida. Ese es el problema que tiene. La V21. Aquí hay una serie de señores allá arriba que cobran por sabios y no trabajan como sabios, trabajan como otra cosa. Cada uno utiliza la imaginación para criticarlo. Gracias. Gracias. Quería lanzar una idea de mejora. No sé si desde mi empresa, alguno de los cabezas pensantes, ha hecho la propuesta de cambiar la dirección de la calle Armonía. La V21 tiene dos trampas, una es la ronda de Dar y otra es la ronda del Litoral. Y aquí no tenemos excavatoria. Si pudiéramos bajar por Armonía, podríamos bajar un coche cargando y el otro irse a cargar al DIC. Con lo cual no nos encontraríamos que llegamos aquí tres coches juntos, salimos los tres coches juntos, se nos cubre otro coche más y nos vemos todos en el lateral de la ronda para dar la vuelta delante del hospital Vallejo. La única forma sería poder ir desviando algún coche y sacarlo de la trampa que es la ronda de la ronda. Esa sería una propuesta que si fuera bien, pero claro que me interesa, no sé si lo habrán pensado ya, ni por qué intentar hacer. No, l'ambiente doncs bé, hi ha molta preocupació, que és evident que el tema del transport és un problema en aquest barri tan envellit, però que també és evident que si no solucionarem els problemes de transport acumulats en el primer any tots. El que sí que hem de fer i és comprometre'ns a que aquí hi hagi un bus de barri. I això, penseu que un bus de barri, o millores el bus de barri, o canvis el bus de barri, ens estan demanant a tots els barris de la ciutat. Perquè jo soc regidora d'Hortaguinardó, però soc regidora de mobilitat de tota la ciutat. I si hagués de tenir mà, com diu vostè, doncs imagini's què passaria si la regidora de serveis socials doncs es preocupés únicament de posar les escoles bressol primer al seu districte i després al dels altres. A mi em correspon vetllar per les millores de mobilitat de tota la ciutat. I el que us puc dir és que el bus de barri de Montbau és una prioritat. Que ha d'estar fet ja quan Montbau no ha tingut bus de barri i hauria de tenir-lo? Doncs aquest és un problema. Però no el solucionarem en un moment. El que sí que hem de fer és, abans de que la resta de busos de barri i de canvis que hi hagi al bus de barri, que hi hagi a la ciutat, jo demanaré que la prioritat sigui Montbau. Però no perquè és el meu districte, sinó perquè té... No, ha parlat vostè bastant, eh? Bé, després ja pot tornar a parlar. Ara deixi parlar. Per què? Doncs, després, el que hem de fer és que la prioritat sigui aquest barri, però no
Repeteixo, no perquè jo sigui la regidora d'Horta i Nardó, perquè jo tampoc no acceptaria que la regidora de Serveis Socials posés escola de bressol on ella li anés bé en lloc del barri on més li convé a la ciutat. I jo crec que Montbau és un barri que ha de tenir punts de barri per davant d'altres barris de la ciutat, però perquè té les condicions objectives per tenir-lo, perquè té molta gent gran i té pendents. Però és que cap bus de barri encara s'ha tocat a la ciutat, perquè el que hem fet, el que hem prioritzat, és revertir retallades de l'anterior mandat, que és posar el bus de barri els diumenges i festius. Jo sé que això no és un consol en un barri que no té bus de barri, però hem de començar per on podem i per on, jo sé que l'estàndard està baix, però aquesta era una millora que demanava la ciutat sencera. I hem començat per mi, ho sento, però hem començat per mi. Seguirem fent feina i seguirem tenint i seguirem prioritzant que el bus de barri es posi a Montbau. Si m'han preguntat i després ho tinc a contestar-la, la qüestió és que vostès arrosseguen demandes de fa 4 anys que ningú no els va contestar, i la diferència és que ara hi ha un govern que està treballant perquè hi hagi un bus de barri molt més aquest. Penseu que el grup de barri com a qüestió que necessita Montbau, però les línies ràpides les necessita tota la ciutat. I tothom vol tenir. Us hem escoltat amb molt de respecte a tots. Si voleu resposta, les donem. Si no voleu resposta, marxem. Ha parlat vostè molt temps i l'hem escoltat amb tot el respecte. Podria fer vostè mateix quan parlem des d'aquí, sisplau? Sí, ja ho hem escoltat molts dies. Si el que ens interessa la solució de l'art és parlar amb vostè i no deixar-nos parlar amb nosaltres, no ens necessita aquí. Un segon, després. L'A4 és una línia que va per tota la ciutat i per tenir velocitat no pot tenir parades cada 200 metres o cada 300 metres. Ha de tenir parades cada mes. I això és una necessitat perquè el bus vagi ràpid. Igual que és una necessitat tenir carrils bus exclusius pel bus, precisament perquè el bus vagi ràpid i no s'enganxi en retencions. Per fer això, encara queda molt per fer a molts punts de la ciutat, però l'A4 s'està prioritzant posant trossos de carril bus exclusiu perquè vagi més ràpid. Això no és compatible amb que hi hagi parades cada poc. A mi m'encantaria que el bus parés a cada poc, però és que si para cada poc, no va anar ràpid. Per què la maquinista diu una persona al final i en canvi aquí no? No tenim arguments. Les parades... En un 21, a baix, que hi ha cada... No, perdoni, si no para de cridar, no és un tema. Bueno, però no contesteu, si vols... I llavors vull continuar dient que no tenim arguments. No ens contrasteu les quatre males, ens esteu fotent el mateix rol de l'altre dia.
volem les quatre parades. No, ja ho sé que voleu les quatre parades. I tots els barris volen les seves parades. I tu et trobes. No, no és qüestió de quan. No és qüestió de quan. No és qüestió de quan. O sigui que a persones de 80 i escaig d'anys no és qüestió de quan. És qüestió de que tindrem un bus de barri. No, no, això no és un bus de barri. Si no podem respondre, no hi ha sentit la teva pregunta. Vosaltres no hi ha sentit. La pregunta és que hi ha un escrito, quan això va passar, això. Ho digo porque estamos esperando y yo... A mi m'encantaria tenir respostes positives per totes les demandes de tots els barris, però la realitat és que no les tenim. La realitat és que no les tenim. Això no vol dir que no s'estigui treballant en diferents qüestions i en diferents millores, però ara mateix no podem dir si recuperarem aquestes parades o quan tindrem un bus de barri, perquè això encara està per decidir. I no és que no us ho diem perquè no volem dir-ho, o no és que no us ho diem perquè no ho podem fer, sinó perquè això, malauradament, porta un temps. I tot, i ja no pot ser. Perdoneu, però heu estat molts anys sense bus de barri. Molts anys sense bus de barri. Precisament per tractar aquests temes. Hauria estat molt bé tenir aquesta reunió abans del Consell per poder venir amb respostes més concloents. Però el cas és que aquesta reunió encara no s'ha realitzat i encara no podem donar resposta. Això vol dir que no hi estiguem treballant? Doncs no, perquè hi ha tècnics als quals els hem encarregat una proposta per poder tenir un curs de barri en un pau. I allà sí que té justificació. Per què? Perquè és un centre comercial. És que hi ha alguns interessos. I aquí, com que som més, aviam si es mola la gent. Aviam si es mola, és veritat. Perdó, a nivell... No, no és veritat, potser ens ho estàs demostrant. No, home, que no. Encara no ens has dit, anirem a TMB a reclamar les quatre parades. Encara no ens ho has dit, a reclamar. Intentat resoldre el tema de la mobilitat amb autobús i el tema es deia parades d'autobús.
aquí, però també el que m'ha explicat és que la setmana vinent tenim una reunió amb l'àrea de mobilitat i amb TMB per parlar de les parades de la quarta, per parlar de la proposta de fer un bus de barri que doni servei a algun barri que no doni servei, per parlar de la millora del servei d'autobusos que té el barri de Montbau, per parlar de tot això. Nosaltres hem traslladat a l'àrea de mobilitat i a TMB tant la queixa del procés com la reivindicació del barri de Montbau de la necessitat d'aquestes quatre parades. I aquest, això és el que anem a parlar la setmana vinent. Per tant, això és el que nosaltres, quan tinguem alguna resposta, que no és abans d'avui, però en tot cas sí que tenim una data i és la setmana vinent, podem traslladar, i jo crec que aquí podem mirar de traslladar-ho i l'associació veïns o com vulgueu, traslladar aquestes propostes. Nosaltres la data de reunió és la setmana vinent i aquesta reunió està fixada tant amb l'àrea de mobilitat com amb TNB per veure el tema de les parades, el tema del bus de barri, el tema de tot. I això ja ho vam explicar a la comissió seguiment. No és una reunió per parlar del bus de barri, és una reunió per parlar de la mobilitat amb autobús al barri de Montbau, que és un barri amb un pendent important, és un barri amb una edat que és el que té més gent gran de tota Barcelona, que és un barri amb unes singularitats que nosaltres com a districte hem traslladat de la mobilitat com a TNB. I per tant, nosaltres la setmana vinent treballarem aquest i tots els temes derivats de la mobilitat amb autobús, amb TNB i amb mobilitat. I això, quan nosaltres tinguem alguna proposta amb les diferents línies de treball que hem de tenir, sigui parades, sigui bus de barri, i sigui en el sentit que sigui, la traslladarem a l'associació veïna. Podem muntar una reunió per parlar. Però no és una reunió per parlar de bus de barri, és una reunió per parlar de les necessitats d'autobusos al barri de Montbau. I un dels temes que recollint el que havia sortit en reunions amb l'associació veïna i amb l'anterior Consell de Barri, i juraria que també, era el tema del bus de barri. Un tema que tenim des de que es va implantar la nova xarxa és les quatre parades de la ronda, les d'una banda i les de l'altra. Hi ha diferents temes que nosaltres volem treballar amb TMB. Com que entenem que és prioritària la mobilitat amb autobús a Montbau, hem programat una reunió la setmana vinent per parlar de la mobilitat amb autobús a Montbau. No temes d'autobusos a nivell de districte, sinó de la mobilitat amb autobús a Montbau, perquè entenem que és un barri que ha de tenir un bon servei d'autobusos, i això és el que hem programat per la setmana vinent. I per tant, la setmana vinent podem canviar amb l'associació veïns una primera que surti d'aquesta trobada i mirar com ho traslladem a l'associació veïns i als barris. Tant bus de barri com quatre parades, com tot allò que faci falta per millorar el servei d'autobusos del barri de Montbau. Després hi havia alguns temes més concrets que han sortit. Temes de canvi de parades del V21 podem traslladar també en aquesta reunió, aprofitant d'això, ho revisem. Després sortia el tema de parets de gent gran. Nosaltres vam recollir les queixes del tipus de parets que s'havien instal·lat i això em sembla que s'ha traslladat una proposta a l'associació de veïns per mirar de fer-hi alguns arranjaments en el propi aparell per mirar si apretant-los una mica van més durs i poden fer un millor servei i si no, treure'ls. El tema de sobretallar, ja s'hi hem comentat, que el que s'ha fet és treure les plantes per no tallar la notícia, però que estaria mirant quin tipus de sortidors podem instal·lar i per precisament mantenir aquest caràcter singular del llac de Montbau, que està al mig del pla de Montbau, que entenem que és ha de seguir sent aquest espai singular i emblemàtic del barri, perquè està al mig, perquè és l'espai on es fan les activitats, bueno, per tot un seguit de coses. Apuntem també el tema dels desperfectes amb l'obra. L'obra no està acabada, eh? És a dir, no està acabada i, per tant, tot això entenem que s'acabarà amb l'obra, però ho apuntem per estar especialment atents. Després hi ha coses que no hem comentat, però que també estem bé, com és la millora d'accessos a l'espai polivalent, a l'antic gimnàs, per poder arranjar tots els accessos i que allà també hi havia problemes, no sé quin dia era, que comentava, em sembla que vostè, el tema de cotxes sobre voreres, allà també passava i per tant estem fent la millora d'aquest accés. I el que sortia de Carranonia i d'això, això jo crec que és més tema del que parlarem després de la tercera fase. I per tant ho apuntem, però en tot cas ho tindrem en compte, explicarem una mica com està previst el tema de la tercera fase, que ja vam donar prèvia amb l'associació veïns, però que està previst treballar-ho
també. Sortia el tema del 185, de llargar-ho fins a Montgau, aquesta és una de les propostes que nosaltres tenim feta a GDB i a Mobilitat per donar servei de bus a barri, mirar si pot ser amb el 185 o d'alguna altra manera. Tot això nosaltres ho vam traslladar i el dia que fem la reunió aquesta tindrem algun tipus de feedback. Amb això, el tema de la comunitat de Sorolla, nosaltres hem contactat amb l'administrador i en tot cas una mica el que hem fet és recopilar tota la informació que hi havia, perquè sí que s'havia treballat des del mandat anterior i per tant sí que volíem recollir tot això, i hem contactat amb l'administrador de finques recentment, per tant tot això no va tot això. I aquesta, com que tenia molt a veure amb el tema d'autobusos, insistir, la setmana venent tenim una reunió amb l'àrea de mobilitat i amb TMB per veure tots els temes que tenim en matèria d'autobusos a l'àrea de Montbau, poder-los posar sobre la taula i mirar quines són les millores necessàries al servei d'autobusos que rep el barri de Montbau, que entenem des del districte que ha de millorar substancialment. Les parades i tot el rest, la resta de coses que tinguin a veure amb el servei de comencem amb els dos punts llargs, vale? Primer el de la ronda de dalt i segon el tema de les placetes, que és on s'emmarquen les actuacions que estava comentant aquest moment. Bueno, sobre el tema de la ruta de dalt, ja ho sabeu que ha aparegut a premsa i se n'ha parlat molt, i l'associació de veïns us ho haurà transmès. I nosaltres vam seguir amb tot el procés de licitació dels estudis previs per tal de tenir uns projectes de cara a la cobertura i a les diferents actuacions a la ronda en tot l'espectre que marcaven els projectes que van quedar encarregats a finals del mandat anterior. És una àrea que cobreix des de Gràcia fins a Nou Barris, i el punt més important, diguem, els punts on ha de tenir més actuacions són els punts del nostre districte d'Horta-Guinardó. De fet, la proposta doncs més votada al Decidim Barcelona fa referència a la cobertura de la ronda entre els barris de Montbau i Vall-d'Hebron. I aquesta és una qüestió a la que s'està intentant donar compliment amb aquests estudis. Aquí és cert que hi ha discrepàncies, perquè per part dels veïns, i així ho hem parlat moltes vegades amb ells, no? Doncs es considera que les cobertures que està plantejant aquest projecte són insuficients. En tot cas, hi ha uns projectes, uns avantprojectes sobre la taula, hi ha per aquest mandat 15 milions d'euros que s'han posat sobre la taula, d'acord amb altres forces polítiques, el PSC i nosaltres, per actuar, i aquí també demanarem que sigui de forma prioritària al districte, però torno a dir, no perquè sigui regidora d'Horta-Guinardó, sinó perquè crec, i així ho ha fet entendre el procés participatiu, que en lloc d'atenció més urgent o en lloc que necessita més actuacions és el nostre districte. Llavors, la nostra voluntat seria que els diners que hi hagi per actuar a la ronda de dalt en aquest mandat, aquests 15 milions d'euros, doncs es puguin gastar en el districte. En quins trams i de quina manera? Això és una qüestió que encara està per decidir, i és una qüestió que precisament volem tractar amb els veïns. Però hi ha aquest pressupost que dona per començar a fer actuacions, i bàsicament el que estem intentant és pacificar la ronda en diferents aspectes, amb cobertures, traient trànsit i fent que els laterals també siguin un espai menys perillós, amb menys trànsit de vehicles i més pacificat. Llavors, la idea és que l'impacte de la ronda es redueixi, però aquest, sigui quin sigui,
la forma final que adopti el projecte, això encara, repeteixo, està per decidir i hi ha moltes coses que, bueno, que caldrà parlar, és un projecte de molt llarg abast. Vale? Entengueu que aquests 15 milions que hi ha per aquest mandat doncs donen per primer cop des de la construcció de la Ronda de Dalt per fer actuacions en aquest districte, però serà només el principi d'un procés que ha de ser molt més llarg. Doncs ara hi ha unes reunions a nivell tècnic previstes on podran participar veïns amb els redactors del projecte per veure no només els projectes que hi ha sobre la taula, sinó projectes anteriors, veure comparatives i establir de quina manera es podran gastar aquests diners i es podrà començar a actuar sobre la ronda aquest mandat. Expliquem el tema de les placetes i llavors fem les intervencions conjuntes. Y el suelo hay trozos que te caen. Sí, per fer l'últim punt que tenim de la llista, tenim el projecte de les placetes fase 3 que diem que seria la intervenció d'arranjar pràcticament, per simplificar-ho, el que seria l'eix del carrer Harmonia des que comença en el 6 d'octubre fins que arriba a l'escola de Roma. Nosaltres hem agafat el projecte que s'havia treballat el mandat passat, l'estem impulsant, diguem-ne, per acabar-lo, per tenir ja una proposta per poder parlar amb els veïns. De fet, la setmana passada vam tenir una primera sentada amb l'associació de veïns per començar a identificar el projecte. L'associació de veïns ens va avisar que havíem de fer ajustos a nivell d'àmbit d'alguns àmbits que hem de dir la nostra tres que ens faltava per incloure, ho hem recollit. Jo espero que durant el mes de juny puguem tornar a seure per poder ja tancar el que són els àmbits d'aquesta fase 3 amb una idea d'intentar, després de l'estiu, poder fer una sentada amb les comunitats de veïns de l'entorn amb la idea de poder acabar l'any amb un projecte executiu que estaria preparat per poder fer-se l'obra. De tant, com he dit abans, també s'ha d'aprovar la redactació del districte i les inversions que tindrà, però com a mínim aquest projecte ja estaria preparat per ser dels primers per poder anar a tirar marxa i de contractar i desenvolupar. Ho dic així perquè hem quedat per tornar-nos a veure d'aquí poc amb l'associació de veïns per acabar de definir aquests àmbits que ens portaven i a partir d'aquí sí que faríem una convocatòria als veïns per entrar en més detall i ensenyar en marxa, poder entrar més el detall del que és el projecte i quins aspectes toca, que afecta aquesta intervenció, com deia el veí que abans comentava, a nivell de l'harmonia, poder posar pitons, poder intervenir per urbanitzar aquest entorn. Comencem, si us sembla, per les preguntes que han passat per escrit sobre el Ronda de Dalt. Vale, sí, com a associació de veïns. A veure, sí? Sí? Sí, sí. Mentre arreglem el micro, la idea seria fer un torn sobre Ronda i fase 3 que vam explicar conjuntament i després passaríem ja sí a les preguntes més obertes. Vale? No sé si ja tenim micro. Si no, agafem aquest i... Sí. A veure, sobre el tema de la Ronda de Dalt, la realidad es que yo me gustaría que se fueran nuestros políticos con la idea de que este es un tema que nos puede sacar tranquilamente a la calle. Porque llevamos 28 años peleando para que nos cubran la Ronda de Dalt. La Ronda de Dalt se construyó en el año 86-87 y desde entonces tenemos artículos de esa época en la que en aquella época también las protecciones que hay ahora y ya habían atropellado y matado a algún transeúnte y ya te clavábamos la cobertura. La Ronda de Dalt, en el tramo montaña, en la parte sarriesa de Yerbasi, ya nació cubierta en un 80%.
Y en el tramo del otro distrito grande, en los barrios, en los años 90, se cubrió en torno a un 70%. En nuestro tramo, Horta y Girardot, seguimos estando en el 0%, después de 28 años peleando. Hemos visto pasar un montón de proyectos en los cuales siempre se hablaba de que no era viable, era un problema, que no había solución porque estaba el metro debajo y no había solución para el tema. Y en la anterior legislatura, por la iniciativa y la presión de las entidades vecinales de todos los barrios de la zona, conseguimos un documento consensuado en el cual todos estábamos de acuerdo y que daba una solución viable a esa deuda histórica de la ciudad con los vecinos del Valle de Hebrón. Era un proyecto, y es un proyecto de ciudad. Si se plantea como un proyecto para solucionar el tema de los barrios del Valle de Hebrón, no se hará nunca, porque es un proyecto de entidad, claro. Pero el Valle de Hebrón, además de tener 30.000 visitantes, también tiene más de 20.000 transeúntes de la ciudad sanitaria, o 12.000 estudiantes de la universidad, o un montón de usuarios de todos los servicios y equipamientos de ciudad que tenemos incardinados dentro del distrito. Ese documento consensuado en ningún momento trabajaba sobre ese ámbito que se maneja ahora. El documento consensuado era exclusivamente para el distrito Horta-Girardot y manejaba unas cifras que eran muy relativas, porque las cifras no se pueden conocer en ningún caso hasta que no se desarrollan unos anteproyectos que dan todo el detalle de qué cuesta cada tramo, qué dificultades técnicas representa y en cuánto tiempo se podría realizar. Hasta el 9 de diciembre de 2015, hace 5 meses, en la primera comisión de seguimiento, ese documento era perfectamente viable por todo el mundo, incluido el nuevo equipo de gobierno. Y en esa reunión del 9 de diciembre, nuestra entonces cuarta teniente de alcalde, la señora Jan Sanz, utilizaba los planos de ese documento consensuado, donde se veía el soterramiento del tramo central entre Montbau y el Parque Valle de Hebrón, y estaba trabajando sobre esos planos. Y eso ocurría el 9 de diciembre de 2015, hace 5 meses. Y en esos 5 meses, en realidad no ha ocurrido nada para variar el tema. Pero lo que sí que han leído nuestros vecinos en los medios es que ahora se ha convertido en un proyecto faraónico e inviable. Y esto cae un poco al absurdo, porque quiero decir, la justificación es tan tonta como decir, es que el proyecto que nos presentaban se hablaba de que costaba 400 millones y hemos conseguido reducirlo a uno que cuesta 200. Y a la vez se nos dice, hemos conseguido, por modificación de presupuesto, 15 millones para esta legislatura. A 15 millones por legislatura tardaremos 13 legislaturas, 14 legislaturas, es decir, 60 años y cubrir la ronda. Y además, el ámbito era Horta y Girardot, y ahora ya el bloque 1 es Gracia, el bloque 4 es Nou Barris, y entonces empezamos a jugar con las cifras, que es lo que más les gusta a los políticos, para falsear la verdad. Y hablamos de que en el proyecto consensuado con los vecinos se preveía cubrir un 70%, y en el nuevo proyecto se habla de un 20, un 20 y tantos por ciento, pero es falso, porque ese 20 y tantos por ciento engloba la cobertura de la parte que queda de Nou Barris. Nou Barris ya se cubrió el 70% en los años 90. Les queda un 30%. Bueno, pues ahí se prevé cubrirlo todo, absolutamente todo. Y con ese juego de datos, al estilo trilero, pues resulta que del proyecto consensuado inicial al proyecto que ahora se nos pone encima de la mesa, vamos del 70% al 0%. Porque nuestros vecinos conocen la zona. La zona se divide en tres partes. Desde el Patronato Rivas hasta la puerta principal de la ciudad sanitaria llega el trinchero a la ronda, un centro abajo. Ahí el proyecto consensuado preveía en torno a un 70% de cobertura, porque no puede haber una cobertura continua, por supuesto. El proyecto actual prevé 3 pasarelas de 1 metro de ancho para cruzar de un lado a otro la ronda. El tramo central, que era el complejo, el que hay entre Montbau y el Parque de Hebrón, donde el metro va debajo, el proyecto consensuado preveía un túnel paralelo al túnel del metro, un poco más alto, pero paralelo en el lado de montaña, que daría una solución y que permitiría comunicarse perfectamente de un lado a otro. El nuevo documento prevé una especie de cajón que implica construir una especie de muro de unos 10-12 metros más enfrente del bloque, con lo cual el muro ya les llegará hasta el cuarto piso del Parque de Hebrón, y abierto por el otro lado, por el lado de Montbau, abierto, una especie de cajón intermedio. Y el otro tramo, que era un tramo abierto, donde son grandes equipamientos de ciudad y no hay viviendas en proximidad,
en el documento consensuado se pedía algún tramo de perder la rasante y cubrirlo, pero algún tramo, y ya estaba en manos del equipo de arquitectos. El nuevo documento no prevé absolutamente nada. Entonces, no hay puntos de conexión entre el documento antiguo y el que ahora nos presentan. Hay cero puntos de conexión. Por eso es imposible que lleguemos a encontrarnos. Porque la realidad es que en el momento que estamos, lo único que hace falta es voluntad política. En el momento que estamos, se han hecho unas licitaciones ya, se hicieron en el verano pasado, y se adjudicaron esas licitaciones. Por lo tanto, ese dinero ya se ha gastado. Lo que pedimos la Asociación de Vecinos de Bombao y todas las asociaciones de vecinos del entorno del Valle de Hebrón es que se dejen trabajar a los adjudicatarios de sus proyectos para que trabajen sobre el documento consensuado. Y una vez desarrollado eso, con todos los datos de qué cuesta cada tramo, de qué dificultades técnicas que hay y cuánto tiempo puede hacerse, es el momento de sentarnos y discutir dónde se puede avanzar más rápido, dónde se debe avanzar más lento y dónde a lo mejor no se puede hacer. Pero eso es el momento. Lo que no se puede hacer es cambiar las cartas a mitad de la partida. Lo que no se puede hacer es licitar el tema con unos documentos que hacen concursos presentes en media docena de personas o de equipos, que se adjudique uno de ellos y una vez adjudicado se le diga, no, estos documentos los aplicamos en un cajón y ahora tenemos una documentación totalmente nueva sobre la que tienes que trabajar. Eso no es lícito, eso es sucio, sinceramente, es sucio. Y eso los vecinos de Montbau y los vecinos de todo el Valle de Hebrón no lo van a tolerar. No lo van a tolerar. Y vamos 28 años peleando. Y está bien que se hayan adjudicado 15 millones a este proyecto, pero la realidad es que la respuesta que damos es 15 millones para construir pasarelas, no gracias. Es decir, no queremos pasarelas, no, queremos, no se gastan un duro. Si lo que quieren es una justificación para no gastar un duro, no se gastan un duro. Pero lo que se gaste tiene que ser sobre el documento consensuado, porque lo que no podemos permitir es que se gaste dinero en algo que luego habrá que volver a quitar. Y esta ciudad en 30 años ha hecho muchas cosas, es capaz de hacer muchas cosas. Se cubrió la Gran Vía de Carlos III hasta la Plaza de Verdad, se urbanizó toda la Gran Vía, se hizo el Fórum de las Culturas, se ha cubierto la Ronda del Mitch en un montón de tramos, se han hecho grandes obras de grandes infraestructuras. Esta ciudad tiene capacidad para hacerlo. En el momento que estamos, solo necesitamos voluntad política. Si pensamos en cubrir la Ronda, la realidad es que el presupuesto no puede, o sea, el dinero no puede salir del presupuesto municipal exclusivamente, y además no tenemos que pensar en una solución de cubrir la Ronda y ya está, y luego urbanizarla. Estamos en el siglo XXI y hay que buscar fondos donde sea, y hay que ser ingenioso, y hay que ser creativo, y hay que pensar en soluciones viables ecológicamente, medioambientalmente viables, energéticamente viables, sostenibles, etcétera, etcétera. Pero sobre todo, en el momento que estamos, solamente voluntad política. Y ahora mismo no existe esa voluntad. Y respecto al proyecto de las placetas de lo que llamamos tercera fase, los vecinos del barrio, que son todos veteranos, ya saben que en Montbau nunca han existido tres fases. En Montbau existe la primera fase y la segunda fase. Y no hay más, nunca ha habido tres fases. El anterior equipo de gobierno, en el proyecto de rehabilitar la segunda fase, que llevaba 50 años prácticamente destrozada, decidió que no le iba a hacer, que no iba a hacer solamente las placetas interiores, y nos lo tuvimos que comer. Y se quedó solamente pendiente el perímetro, que es la calle Armonía, las 9 torres y los 3 bloques centrales cuadrados. Ese proyecto finalizó en octubre de 2014, y estamos en junio de 2016. Es imperdonable que, habiendo dejado ahí un retal pendiente, hayan pasado 2 años sin mover un dedo absolutamente nadie. Bueno, ahora nos dice que vamos a empezar a trabajar sobre el proyecto. Yo lo que pedí en la reunión de la semana pasada, y luego lo pediré hoy aquí, es un compromiso para que en el 2018 eso esté terminado íntegramente. Es decir, todo el perímetro esté terminado sin lugar a dudas. Y a partir de ahí aprovecho que están muchos vecinos hoy aquí para lanzar una idea de que se pretende montar una comisión con los vecinos para trabajar en la redacción de esos anteproyectos y el proyecto ejecutivo. Y invitamos a todos los vecinos de esa zona, es decir, de la calle Armonía y la parte de arriba de la calle Baireda, a que se sumen a esa comisión para entre todos decidir cuál es la mejor solución para el barrio. Abans de donar la resposta, hi havia un altre veí
parlar del tema de les placetes. Eduard Zafra? Sí. Vale. Doncs bé, que li passaran el micro. A mí no me queda clar lo de la tercera periodicidad obligatoria, que el barri es un, no en tres fases, quatre, ni setanta, el barri de Montbau. Però no me queda molt clar, tant així que no sé per on van començar. M'agradaria saber exactament a on quin és l'àmbit d'actuació d'aquesta tercera fase. Diguem fase, el trobem de tercera part. I m'agradaria que ho diguéssim exactament, i si pot ser, i si no parlé, ara, que l'àmbit d'actuació exacta que comença i acaba. Bueno, sobre el tema de Ronda de Dalt hem parlat moltes vegades i en continuarem parlant. Hi ha reunions convocades per poder fer feina tècnica i poder trobar punts d'entesa i per on puguem començar a treballar. Em sembla que és un projecte gegant. Doncs aquests 15 milions que existeixen durant aquest mandat donen segur per fer actuacions amb les que tothom ens sentim còmodes i independentment de quin sigui el dibuix final de tot plegat, que és una qüestió que encara hem de resoldre, perquè estem parlant, com us deia, d'un projecte molt gran. Sobre el tema de les placetes, que tenim el mapa, per nosaltres, que sigui tercera fase o segona, és la fase que queda per fer, i és la que nosaltres ens hem trobat i sobre la qual actuarem en aquest mandat. El gerent ja ha explicat que hi haurà un projecte per després de l'estiu. Em sembla molt bona idea el que comentava l'Antoni Canopé, que la resta que hi hagi que els veïns de la zona puguin afegir-se a la petició i al grup de treball que es pugui crear, perquè això sí que és una qüestió que anirà per molt a prop com a mínim al projecte, sí que es farà doncs, de cara a la tardor, i la idea és poder avançar a partir d'aquest projecte. Doncs, sí, per donar una mica de resposta, sense entrar a fons en tot el projecte, perquè això ho farem, si us permeteu, una setmana per acabar de delimitar l'àmbit. L'àmbit ara fa, com deia, el nexe del carrer Harmonia des del número 1 fins al número 35. És a dir, això vol dir tot els tres blocs que estan a prop del 6 Montoriol i en aquest sentit tot el que són els accessos i la rampa, les escales que tenen al voltant, i després seguiríem pujant. Nosaltres plantejàvem el parc interior dels blocs 2, 4, 6, diguem-ne, amb la connexió amb les placetes interiors, i continuàvem pujant fins als entorns dels tres últims blocs amb l'accés que donava a l'escola Barú, intervenint també amb les placetes, diguem-ne, d'accés a aquests edificis. Dit això, com a sintètic, sí que l'Associació de Veïns ens va apuntar que incorporéssim, i és el que ara ho estem analitzant en qüestió de poques setmanes, ho tindrem ja bastant estudiat, el que seria el carrer Harmonia, des de l'altra cop, ja tres qüestions, inclou el carrer Harmonia amb la part que va des de la Ibera fins a l'accés de l'escola, que és el tema que faltava, vam dir, incorporem-lo. També, mirant de fer repàs i hem d'urbanitzar el que és el carrer Harmonia
amb la part externa que passa per acabar dels edificis 246, no sé si em situeu en tot el que estic dient, i per últim també vam fer observació que vinguessin també a intervenir amb els espais que hi ha davant del Narcís Montoliu, davant de l'institut. Això, amb la feina que vam portar, que s'estava avançant, no s'ha d'inclòs. Això sí que vam quedar, hi ha una encarregada als tècnics, que en dues tres setmanes estudiar i veurem on cloure, a partir d'aquí m'agradaria tornar a repetir una associació de veïns i a partir d'aquí em quedaria les trobades amb els veïns de la comunitat. No ho veig gaire adequat. El carrer d'Harmonia de Comú, la connexió al carrer Vaireta, de Vaireta a Harmonia fins a Joan Sales, no sé si això ho hem de presentar o no, perquè això també està per fer la connexió. I la part d'Harmonia d'interior cap a les placetes, suposo que no veu que tindrà un compte, i no solament el carrer d'Harmonia, diguéssim, de Morera, el que és el carrer d'Harmonia exactament. Vull dir, perquè la part aquella que dona per més exactitud, que dona a, no sé, a la pastisseria i a la fusteria, el part interior, que està de rebel·lò, bueno, de mira mai no toques, l'únic que s'ha fet allà, posar unes baranes, ara últimament està, però sí que hem tingut en compte aquella zona interior també. I aquí una altra paraula sobre el tema de les zones setes, per dir que hi ha arribat al mitjà. Sí, tant tema que tu vols mai, com les setes i com no. Sí, jo sap que tenim un carrer bus al meu i tenim el davant mateix, la placeta és nova, però la davant mateix del carrer Vila és la placeta interior. Bueno, doncs quan parlo una mica, sap que està tan malament, que està tan malament, que estan, han fet moltes baixades, vol dir participi, però està molt tant l'aigua que s'omple tota la placeta de la part dels pisos. I tot igual que dic, en la casa està tota la seva aquella plena d'aigua. Llavors, voldria saber què faran allà, perquè això no és nova, no, la presenta feta quatre dies. A veure, qui baixa als fundadors. Aquesta aigua se filtra i és el fundador. Vale, doncs prenem nota d'aquest tema que també està la connexió i a veure quina acció de manteniment podem desenvolupar. Aquest tema és independent de l'organització nova i del projecte que es faci, eh? És una qüestió de manteniment. Aprofito per comentar que els temes de manteniment, que d'això no n'hem parlat, per aquest 2016 estem en un districte enorme, no? El Tainador és un districte molt gran. I això vol dir que tenim molts metres de carrer, diguem per persona. Montbau és un barri enorme, no? molta part de Collserola. Per això hem volgut triplicar el pressupost que hi havia per accions de manteniment, passant aproximadament d'uns 50.000 euros a uns 150.000. Tot i així, com que estem en un districte tan gran, hi haurà coses on no arribarem, però com a mínim aquesta era una prioritat i necessitem ampliar el pressupost en aquestes actuacions de manteniment. Però repeteixo que això és independent de qualsevol projecte nou o organització que portem a terme. Doncs passem a les paraules que heu entrat. Hi ha les que han sortit ja de placetes i del tema del 21 i de les parades, aquestes de fet ja hi heu parlat. El senyor Pedro López, sí. Sobre el tema d'unes escales i la mateixa. Sí, mira, es un poco el tema este que tenemos aquí en la calle Cerámica, que bueno, en el barrio
Siempre hablamos del barrio, pero aquí arriba me parece que el ayuntamiento hace 4 o 5 años hizo unos tramos de calle para quedárselo y no ha invertido ahí, no ha puesto una gachola en los últimos 40 años. A lo mejor el técnico de barrio, que pasea mucho por ahí, tenía que subir un poquito y mirarse cómo está eso. Tenemos al fondo de la calle esa, los dos tramos de calle que se quedó el ayuntamiento, hay una escalera que ahora utilizan todos los vecinos para ir a Corto Balú, privados, de ahí y tal. Esa escalera se tendría que reparar porque hay una baldosa arriba. ¿Se han pasado notas? Yo creo que desde la comunidad, el administrador y tal, no nos han dado ninguna respuesta. Y es una cosa muy sencillita, no hace falta que nos gastemos los 15 millones de euros que tenemos para la ronda, con un poquito menos podemos hacerlo, porque son arreglar un par de peldañitos. Incluso un vecino que dijo de ampliar un poquito la escalera, pero a mí me da igual, se puede quedar estrecha, pero a ver si la podemos reparar. Realmente, ahí arriba nos sentimos abandonados. Ya sabemos que es una zona que es privada, pero es una zona privada que utiliza todo el barrio, porque el 50% de los que tienen perros nos lo suben ahí a cagar. Y encima de todo tenemos un problema con la limpieza, que nos dan un tratamiento de jardines, no de calles. O sea, los que vienen a hacer la limpieza, que no es culpa de ellos, lo tienen eso como una zona de como si fuera un jardín. Y en cuanto están limpiando y sale una incidencia en cualquier zona de Barcelona, cogen el camión y se marchan. Y vuelven dentro de 3 días. Porque tienen una regularidad que es bastante buena, pero no conseguimos solucionar el problema. Había un inspector que se llamaba Enrique, que empezó a retomar un poquito el tema, pero ahora lo han trasladado de sitio. Y las personas que vienen a limpiar, el problema que tienen es que son unos pasillos y es un poquito raro. Y claro, en cuanto me sueltan ahí a 3 personas con el camión, no saben ni por dónde empezar. Si les dicen que van a la calle Vaidera, es muy sencillo, porque va de un principio a un final. Pero ahí necesitamos que haya gente que conozca un poquito las calles, porque de verdad que es muy deficiente. Hay más cosas, pero bueno, con estas dos y con poquito de dinero se podría arreglar. Gracias. Gracias. Al señor Josep María Dueñas, que vol saber sobre temes dels serveis socials. Només volia dir que la reunió d'aquesta, tots els consells i tot això, sempre sento parlar de temes arquitectònics, no? De temes d'autobús i tot això, no? I jo crec que faltaria per part vostra o saber una anàlisi, per exemple, de les coses, de com està el barri des del punt de vista, diguéssim, de gent que està malament, gent que passa gran. Ja sé que hi ha algun radar, no? Però m'agradaria veure exactament què li passa al barri des del punt de vista aquest, no? Si teniu dades, quanta gent està, quants són aturats de llarga durada, quanta gent no pot sortir de casa, saps? O sigui, m'agradaria veure, i si esteu fent alguna cosa respecte a tot això, que jo crec que és superimportant, no? Gent que potser, molta gent que està a casa seva no pot sortir, no? Sabem, tenim dades, aquestes coses. A part del que... I això vindria, com deia la veïna, el tema dels ascensors, no? Ja sé que s'ha vingut, que s'ha explicat i tot i tal, però per què no li donem impuls vosaltres, diguéssim, d'ofici? Em direu que estic boig? No. Jo crec, per què no impulseu vosaltres els ascensors? Seguim aquí i fer un projecte que si era viable o no, o sigui, és molta pasta, donar-li vosaltres un impuls? Per què no es poden fer com els altres ascensors ara aquí al barri? Per exemple, si la gent no pot sortir de casa i se podria aquí tota la vida i vaig. No sé, m'agradaria tenir informació d'aquesta manera que la podeu fer d'alguna manera, no? Que sabeu el barri com està. Hi ha gent que està morint de gana, hi ha gent que està d'això, no sé. Però és que si no parlem del mateix, a vegades sí, ja està molt bé. Autobús, la ciutat, les barres arquitectòniques, però ostres, aquí està el tema social, no sé. No? Vosaltres perquè ho deixem, no? Vale? Doncs perfecte, moltes gràcies. La senyora Amanda García. Prenem nota, perquè ja comentava per una qüestió de barreres arquitectòniques de la construcció d'una rampa de nens vàlids aquí al local social.
El senyor Alberto Jambrina, és per dos temes, un del bus de barri ja ha sortit, un altre és les botigues. Yo lo que quería... Un momentito, que aún no lo he leído. ¿Vale? Venga, ahora sí. Sí, aquí hay un problema que tenemos dentro de tres meses que se repite cada año, y es que durante el mes de agosto cierran todas las tiendas de comestibles y las farmacias y tal, y queda el barrio aislado. Entonces, esto es un tema social, como hablaba este señor. O sea, en un barrio que hay un 70% de gente mayor, y no queda nadie. Entonces, tenemos pocas tiendas que son muy caras y que viven todo el año de nosotros. Y después se nos cargan en agosto todos a la vez. Pues, yo, aunque son negocios privados, algo tendrá que hacer el ayuntamiento. Si no, que ponga una parada de fruta y de carne con una carpa. Porque es tan sencillo como eso. Queda el barrio totalmente cerrado. No hay nada. Y pensar que esto, os sonreís mucho, pero esto pasará dentro de dos meses. No tenemos tiempo. Nos quedan dos meses. Y después, como no hablaré del bus, que ya habéis hablado mucho, yo quería recordaros, aconsejaros dos cosas. Una es un consejo y la otra es un comentario. La primera es que la próxima vez que vengáis, hacernos interesantes. No digáis, haremos la reunión mañana, haremos la reunión unas semanas antes. Y si no, hacéis que un mes después. Pues hacer las reuniones vuestras antes de venir, porque no nos sirve de nada que vengáis aquí a decirnos solo. Y después la otra, que habéis hecho una cosa que no teníamos. Traernos la tele para hacer propaganda en internet. Pues lo agradezco. O sea, esto de ver una cámara de televisión nos va estupendo. Eso es lo que quería. Protagonizar un programa de televisión de propaganda en el que estaba con gente del barrio y de Mombao. Eso nos va a hacer televisión. Bueno, nada. Merci. El senyor Ramon Morral, que vol parlar dels accessos de la Sola Balú. Però no vull insistir en el carrer Sàmica, cada dia, al 9 del matí, a les 5 de la tarda, et munten un cigral i ser cuidador amb els cotxes que van a la Sola Balú. I sola manera són estranyes. Hi ha gent que pot ser tancat en els ganxos i no el pot treure perquè hi ha gent que va buscar a la fi de la sola que no el vol deixar treure. Jo em pregunto si seria possible que els accessos de la sola roba estiguin per la llei de l'economia, que hi tenen accés directes, i a la continuació de la carrera d'economia que se'n va cap a la muntanya, doncs allà hi ha una porta de la sola bo on poden entrar fins i tot camions. Seria estupendo si es pogués fer per allà. I després, els dos carrers aquests que donen a l'aparcament de ceràmica, el de dalt està molt mal asfaltat. S'ha anat asfaltant una capa sobre l'altra amb la pendent oposada, és a dir, desaigua el carrer cap als granxos. Si els granxos ja estan més baixos que no pas el pendent del carrer, i això provoca que hi hagi inundacions cada cop per molt. Jo això ho he demanat moltes vegades per instància a l'Ajuntament i m'han contestat que en que sí, que ja se solucionaria, però no se soluciona mai. Aviam si seria possible donar-hi un cop de mà. Gràcies. Doncs, merci. Doncs aquesta empresa seria la primera pregunta, perquè hi ha altres... Hi ha una altra que ja ha sortit sobre les escales mecàniques de l'economia i els postes de hierro i això que ja ho ha comentat. Doncs, a veure, prenem nota del tema dels accessos a l'escola Balú, és un tema que ens ho va comentar, l'associació de veïns. Hi ha diferents
diferents coses de mobilitat que es podrien fer per impedir el col·lapse a les zones escolars. Però aquí hem de combinar un tema d'actuacions de mobilitat amb també un tema d'accés, com comentava el tema de les escales, no? Doncs això sí que prenem nota perquè hem de fer algun tipus d'actuació. El tema dels serveis socials, em sembla perfecte que algú tregui el tema. Recordo que a l'ordre del dia del Consell de Barri no el posem nosaltres, no el posa l'Ajuntament. L'ordre del dia es fa amb la comissió de seguiment i són els veïns els que decideixen quins són els temes importants que volen tractar en el barri, que volen posar en l'ordre del dia. En tot cas, el tema de serveis socials per nosaltres és una prioritat total a tota la ciutat. Penseu que estem en una situació on tenim molta població a Barcelona per sota de la mitjana de la pobresa i augmentant. I a més, molta d'aquesta població doncs és gent gran, que té pensions doncs molt baixes. Per això, precisament, les prioritats pressupostàries en aquest mandat aniran molt orientades als temes de serveis, socials. Només pel 2016 i en aquest districte hem demanat, i és una partida pressupostària que ja hi és, passar de 6 milions d'euros a la transferència que fem als serveis socials per ocupar-se de totes les problemàtiques, gent gran, gent amb dependència, dones monoparentals, famílies amb problemes, etc., de 6 milions d'euros a 10. Això és sumar, doncs no és duplicar la partida, però és sumar una bona quantitat. El que no tenim les dades, no? Perquè aquestes dades no estan per barris, i el que voldríem fer, seguint una metodologia que ara s'està començant a implementar perquè aquestes dades no han existit, no és el mateix els diners i partits en una escala, en una obra de manteniment, que saps exactament el que costa i on està, no? Si en canvi els diners destinats a serveis socials o diguem, destinats a plans d'ocupació, qüestions que van a les persones i no a un espai concret que pots dir on està i quants diners s'hi destinen, doncs és més difícil saber què és el que toca per barri. En tot cas, s'ha molt clar que Montbau és un barri dels més envellits de Barcelona i per tant no, que té unes problemàtiques socials doncs molt concretes, es veurà molt beneficiat d'aquest augment de 6 a 10 milions d'euros en la partida de serveis socials, però només pel 2016. I, la idea és prioritzar la despesa social durant tot el mandat. El que tenim ara sobre la taula és el pressupost de 2016. Aquestes actuacions no inclouen, o sigui, són actuacions assistencials a les persones, no inclouen intervencions de l'estil que comentaves, que serien molt interessants, de millora de l'accessibilitat amb ascensors a diferents llars i a diferents espais d'aquesta ciutat que encara tenim sense ascensors. Però el que volem començar a actuar, no, doncs és totes les persones que estan en situació de dependència, en situació de pobresa, no, en situació diguem, doncs molt precària a la ciutat, doncs donar-li diguem, més oportunitats de les que té ara. El tema de les botigues a l'agost, clar, reconec que amb la singularitat de Montbau això és un problema, però malauradament no tenim una competència sobre què poden fer i què no poden fer els negocis privats ni quan poden fer les seves vacances. Si tinguéssim un model d'economatos municipales, no, doncs tindríem capacitat de regulació, però malauradament són negocis privats. El que sí que hem de fer, i això ja ens hi hem compromès i és una prioritat pel barri, és a millorar les connexions de transport, perquè això doncs, en els mesos
que és un problema, doncs pugui haver-hi un accés a altres espais. El que passa que de cara a aquest estiu, doncs ja no arribem. Però bueno, doncs ens agradaria un edifici dels negocis privats, però no és la nostra competència. Jo, amb aquesta línia que fan això, sí que el que hi ha a nivell de ciutat i també a nivell de districte són accions de dinamització comercial i per tant sí que s'intenta des de l'Ajuntament, no amb activitat directa d'obrir una botiga municipal o un economat, però sí que s'intenta que les botigues o no hi ha botigues puguin obrir-ne de noves i les que ja tinguin gaudeixin de més vida promocionant aquest comerç de proximitat que a més dona vida als barris i per tant és el model que des de la ciutat s'està apostant. I amb el tema de la gravació dels consells de barri, l'anterior consell de barri arreu dels barris d'Horta i Nardó, vam fer un treball per detectar mancances i millores, si algú va venir potser ho recordarà, vam fer una feina de detectar propostes de millora tant a la funció de seguiment com al consell de barri. Un dels temes que sortia és que les actes darrer mandat s'enviaven molt tard. Llavors, nosaltres el que vam fer en l'anterior consell de barri és que l'acte es va enviar només un parell de mesos i per tant molt abans dels 6 mesos que s'anava enviant, i el que sí que hem fet la prova aquesta vegada és fer una gravació que per tant serà disponible més o menys immediatament la gravació de tot el que s'ha dit en aquest consell de barri. La línia no és ni propaganda ni res, sinó que la informació que s'ha donat des del govern com les propostes, queixes de la ciutadania siguin el més aviat possible disponibles a la web, on fins ara hi havia un acte al cap de 6 mesos, doncs enteníem que era una bona proposta poder tenir la gravació al cap d'una setmana, 10 dies, com per aquelles setmanes, i que per tant això també serveixi com a eina de seguiment, que una de les propostes que sortien com a proposta de millorar les eines de seguiment i de resposta que donava l'Ajuntament a la ciutadania. Aquesta és una, òbviament no resoldrem tots els temes dels consells de barri, sí que es va fer una feina de detecció de necessitats i mancances i s'han anat fent propostes, per exemple, a penjar l'ordre del dia als cartells de manera consensuada amb la comissió de seguiment perquè la gent vingui sabent de què parlarem i per tant es pugui sentir més interpel·lada, el tema de les gravacions per tenir les actes més de pressa, o tot un seguit de coses que estem intentant impulsar per millorar aquests espais. Només afegir que el tema de serveis socials que abans comentava, no? Doncs si és una prioritat, doncs en podem parlar de cara al proper Consell de Barri, que ja tindrem més dades. Aquests 10 milions d'euros que repetia són per aquest any ja s'estan gastant, no? Amb la qual cosa doncs intentarem poder tenir una estimació de quin tipus de població ha anat, tot i que no existeixi el detall total, no? Perquè aquí hi ha moltes qüestions, no? També de confidencialitat, etcètera, no? Serveis socials doncs és un tema delicat i reservat, però jo us animo que si considereu que aquest tema és important, doncs en parlem en profunditat al Comitè Consell de Barri, que nosaltres estarem encantats de fer un monogràfic sobre aquest tema, perquè precisament és dels temes de ciutat i de barri també ho fet, on hi estem posant més recursos i més esforços, que lògicament doncs van en detriment d'altres qüestions, és cert, perquè el pressupost és el que és i tot surt de la mateixa caixa, però hi ha prioritats i l'emergència social doncs a Barcelona és una prioritat malauradament, no? Doncs les preguntes les hem acabat, les preguntes escrites. Ara si hi ha alguna paraula, si hi ha alguna paraula, una paraula més. Antoni ha demanat paraula, si hi ha alguna més. El 4 també vol comentar. Vale. 2, 3, 4 i 5 paraules. És que hi ha dos papelitos que estàs en el seu gran, però de igual. Este es el plan de inversiones del distrito para el año 2016. Aquí hay otro problema que pasa del barrio.
Carmelo, Horta, Font de Fargues, Traxonera, etc., etc., Sant Genís, Montbau, no ens ha donat la impressió. I això és on hem intentat sacar un mapa de la renta media de los barrios de la ciudad. El barrio más rico estaría en el puesto 73, porque es el 73 barrio de la ciudad, y el barrio más pobre estaría en el puesto número 1. Montbau, en el año 2008 estaba en el puesto 40, estábamos a mitad. En el 2010 estábamos en el 38. En el 2012 estábamos en el 32. Las últimas estadísticas que hay son del 2014, publicadas, estamos en el puesto 25. Solamente tenemos por detrás en el distrito Carnero y Taxonera, que están en el puesto 24. Montbau necesita inversión en el barrio. Inversión en servicios sociales, inversión en dinamizar el comercio de proximidad, inversión en infraestructuras, en movilidad, inversión. Vamos, pues trabajos sin frenos. Si miramos, están en los 73 barrios, y no solamente tenemos que coger las estadísticas de año por año y tal y cual, si lo comparamos, seguro que hay muy pocos barrios de toda la ciudad que tengan el arco de inclinación que tenemos nosotros hacia abajo. Hay que tomarse en serio el tema. Bé, jo havia intentat demanar la paraula perquè l'afrontament començament però igual el que vaig dir pot exactament igual ara crec que hi ha hagut un moment que els veïns ens han comportat d'una manera bastant mal educada. Un fet. Crec que si no sabem que tenim una reunió amb educació, amb exigències, totes les exigències que vulguem, però amb educació no anem en cap lloc. Dir que tiro poca vergonya, no s'ha de dir. Encara no, això no pot dir, no m'hi dic, no s'ha de dir. Algunes coses. Som una miqueta grandets, diguem que som la part del barri de la gent més gran. Per tant, tenim una certa experiència o l'hauríem de tindre. L'hauríem de tindre. Per tant, jo agrair en el segon moment, després del broncament, com s'ha canalitzat tota la reunió, i s'ha canalitzat molt bé, cadascú tònic ara de totes les ramificacions i tal. Crec que si sí que ens hem de comportar sempre, tant nosaltres com ells, o la Mercedes digui, per favor, deixa-me parlar, deixa-me parlar. Després contestem, ja li diré de raó, que s'equivoqui, que no juguis. Ja està bé això, només ho hem de fer, perquè tinguin consciència del seu districte que hi haurà pressió del barri, però s'ha de fer amb modals. Si és una lluita del text. Però home, no, si és possible, pas els nens, ho hem dit de tot, perquè tal, que les pròximes vegades, allò, portem la llengua una miqueta, el cap no més sortirà. I siguem formals i educats. Penso. La segona cosa, ha començat un senyor d'aquí que ha parlat des del que ha introduït la dimensió dels aspectes socials, la dimensió social, els serveis socials, i des de la part s'ha contestat. I jo crec que això és un punt important, i si me'n proveu, més important inclús aquí en el barri, per l'edat que tenim, per les demandes que tindrem, a totes les edats. Bueno, doncs això ja ens acabem de fer la coberta ben clara. Vull dir, venim, fem un torn en una ronda especial, parlem en detall, i aportem el que calgui. Doncs veig-ho fent, tots plegats, veig-ho fent. El Toni parla de la pobresa del barri, és veritat. Si un mira la web de l'Ajuntament de Barcelona, pot trobar totes les estadístiques. O ens podem trobar, com segons de nosaltres, que s'ha de manejar, fet-ho ja com és fet, l'atur d'ordinador, entra a l'Ajuntament de Barcelona i trobarà totes aquestes dades que el Toni i altres han dit. I és veritat, ara la pobresa no la determina, no la condiciona, no la provoca l'Ajuntament. Potser ens hauríem de preguntar per increment de la pobresa en gent gran, més que hi ha vídues, hi ha certes famílies, ens ho preguntem i contestem. Clar que des de l'Ajuntament podran fer
i han d'exigir que facin el que puguin. Però la pobresa no ve a les polítiques de l'Ajuntament. Únicament. Ells aportaran el que puguin. Els serveis socials, els que podem. Els serveis socials, els que podem, i han d'exigir. I han d'exigir. I la transparència. Aquest Ajuntament fins ara ha començat a obrir-se una mica i falta molt que la transparència s'intenta tirar davant. I la gravació d'això, no és per fer propaganda, és perquè qui vulgui del barri, en qualsevol moment, miri l'ordenador i veure el que està aquí. Encara que no hagi estat aquí, pensament és elemental. No estem parlant de participació, transparència i tal, és cos a cau. Les coses que són positives, les coses que són positives són positives, i les coses que són negatives són negatives. I ja està. Hi ha paraules, perdoni, hi ha paraules demanades. I no, no insulti. Bueno, és molt llet que algú ens anava a veure com els veïns insulten entre ells, eh? Vull dir, jo crec que dir-li fill colla d'algú potser no és de gaire bona educació, eh? Però vostès mateixos. Bé, sé que no li agradarà a ser sector, perquè estic totalment d'acord amb el que deia aquest senyor, perquè n'hi ha cosa més maca, que escoltar-se els uns als altres. Per tant, si en una taula hi ha coses que heu dit aquí, que a mi personalment no m'agrada llegir una mica i que saltaria aquí, però de la mateixa manera que aquí a la taula, i que no estic d'acord amb la taula, però segurament no, heu mantingut el silenci quan un de nosaltres parlava. I jo també demano, demanaria, que guardem el respecte a tota la gent. Ja sabem que el que dieu vosaltres no ens agrada a ningú i que voldríem solucionar els problemes ja, però les coses són com són. I el que no he tingut és que s'insulti a ningú de més zona i menys aquí entre veïns. Hay dos palabras. Resulta que en el número 2 tenemos los chupis, niños con cáncer. Tenemos los hogares mundes, ¿vale? Y es penoso que yo vaya con un carricoche de mis nietas y no se pare ningún vehículo, ¿vale? Entonces, ¿un semáforo? ¿Cuesta para ti un semáforo? No. Creo que no. Un temazo. Primero, la acera. La acera esa dichosa del número 2 al número 4, que era la donde le miras. Perdón un momentito. Si es para añadir algo a lo nuevo, a lo que dicho antes. Recordaron lo mismo que lo que se cuenta. Porque ya no lo hemos apuntado. Y luego, una otra cosa. Escaleras mecánicas. Habéis comentado, está comentado algo. Y en el número 1, ¿sabéis que hay una escalera para abajo? Desde el número 1, de la moneda. Hay unas escaleras que hay unos 50, aparte de los 10 escalones, no sé los escalones que hay, porque no los he contado. Porque esas escaleras. Okay, vais al Corte Inglés y en el Corte Inglés se peta allí la escalera y nos sigue allá abajo. En el Corte Inglés la tienen, ¿eh? Fíjate, y aquí en aquella gobierno. La escalera es en el número 1, ¿eh? Per algun tema que no hagi sortit encara, eh? Recordeu. Aquí davant i allà darrere. Aquí, que t'ha passat aquest senyor. Bueno, jo soc un mal advocat i a mi no em sap greu, ni més igual, perquè em foca més molt amb bona educació, ni em respongui, em prengui el pèl, em dic, vale, si això és bona educació, doncs bé, prefereixo continuar sent un mal advocat, però almenys tindrà l'altre, tindrà l'essència, i s'anirà a retirar el mateix quan no sé fer les coses, no ho puc fer, estem parlant. Aleshores, la ronda, hem deixat clar avui
l'altre dia i l'altre dia, llocs suposats, és la corrent. Van deixar-ho clar amb el Consell. No, ja, no, si són pesats, són pesats. A casa meva m'ho dona, m'ho diu, no me la va conèixer, són pesats. Doncs amb la preparació del Consell ja vam preguntar si sobre les rondes es faria l'estudi aquest que tenen previst i tal sobre el projecte anterior o sobre el nou. No et va contestar. A l'alcaldessa, al seu dia, també li van dir, no em va contestar. I em sembla que la cosa ha quedat molt clara per totes les associacions de veïns, perquè ho sabigueu. O sigui, s'ha dit per activa, per passiva, que només parlarem del projecte que fa consensuar i que soterra la ronda. I ells ens volen fer sentar en una taula i perdre temps amb el projecte que ells porten, que se l'entén de la màniga, que no està consensuat, i aquest és el que traurà, el que treu, perquè només van donar voltes al tema, i que ens faran perdre el temps allà. Simplement perdre el temps, igual que l'hem perdut o les quatre vegades del temps. O sigui, la cosa és, serà amb la ronda, amb el tema consensuat o amb aquest que s'ha tret de la màniga. Res més. Sí, hola, bueno, ya. Pero yo escucho en todo el tema del bus, temas sociales, ronda y a... ¿Es Ignacio? Sí, ya lo vi en la parte menor, ¿no? Pero bueno, es un tema que además es consciente que no afecta a todo el barrio, pero lo quiero poner sobre la mesa. Es un tema de contención acústica, pero para poder entrar en el barrio. Con contención acústica, ruido, ruido que genera en el hospital. Sí, yo ya no sé si es en el foro ese para sacar el tema, pero yo no sé a quién acudir. Hasta septiembre, octubre del año pasado, yo creo que por el espacio de 2 años o más, un equipamiento que había, creo, situado encima de lo que es urgencias, de perspectiva y de manifestación o algo así, emitía un ruido agudo, constante, non-stop, 365 días al año, 24 horas. El primer año lo llevé más o menos bien, pero el segundo año ya no era la intensidad del ruido que también estaba ahí, sino que sabía que no acababa, que no paraba, incluso con las ventanas cerradas de noche, dormía con tapones porque estaba ahí y era una especie de tortura para mí. Llegué a pensar en cambiarme de domicilio. Ha parado desde octubre, yo pensé que se había arreglado, pero hace 2 días estuvo 24 horas otra vez recordando viejos fantasmas. Y empiezo a pensar que está tomando carrerilla para este verano. Claro, no me cabe duda que está fuera de normativa, porque además es joven toda la arquitectura y las calles adyacentes. Yo vivo en el nivel de Marco de él. Yo no sé si soy el único que siempre me ha indicado, pero claro, alguien está vigilante de los excesos del hospital Vallebrón. Es un cabrero que todos agradecemos como ciudadanos, pero que es como un gigante, estamos a su sombra y parece que nunca le podemos meter mano. En los abusos, aunque sean de forma no premeditada, pues convierte en el barrio. Gracias. Sobre esta última intervención, efectivamente desde el distrito estamos vigilando al hospital, de hecho hemos abierto un expediente disciplinario por incumplir la normativa de contaminación acústica, porque como bien dices, la están incumpliendo. El hospital nos ha confirmado que tiene una partida presupuestaria para hacer una inversión y poder, digamos, eliminar ese ruido y poder intervenir sobre todo toda la maquinaria de clima. Tiene previsión de hacerlo durante este verano, porque estas intervenciones se hacen subsanándolo, pero para ver que han sido correctas, se han hecho a la vez mediciones diagnósticas y que han sido efectivas. Que nos han pedido poder hacerlo hacia
hacia julio y agosto, que es el momento en que tienen toda la maquinaria a máximo rendimiento y pueden examinar que la intervención que van a hacer es exitosa, digamos, a nivel de mediciones analíticas, tiene el efecto de limitarlo. Con lo cual, solo puedo transmitir que estamos trabajando con el edificio de infraestructuras, digamos, que hemos abierto con este itinerario y son conocedores, y espero que al volver en septiembre todo esto pudiera estar funcionando. Res més. Y el tema de servicios sociales y de renta que te comentaba Toni, yo creo que es muy pertinente. Y desgraciadamente no es Montbau ninguna excepción. En los años que llevamos, hemos vivido que los barrios con menor renta cada vez se tenían más pequeñas, o sea, los barrios más pobres cada vez son más pobres. Y en cambio, los barrios más ricos de Barcelona cada vez han ido acumulando mayor renta. Entonces, eso ha ocurrido a nivel de ciudad. Precisamente porque este tema es urgentísimo, es una emergencia, se ha priorizado la inversión en temas sociales de una forma extraordinaria, aumentando en este caso un 40 o más del 40% las partidas. Lamentablemente no se va a conseguir revertir las desigualdades, y mucho menos en un mandato, porque esto lamentablemente es un camino que ya lleva mucho tiempo avanzando por aquí, pero intentaremos como mínimo parar la tendencia y que los barrios como Montbau, y eso es así, para el próximo consejo de barrio intentaremos obtener más datos de hacia dónde va esa inversión, pero verdad que la inversión en servicios sociales va directa a los lugares con más demanda, porque como esto se ordena por cuestiones de renta a partir de servicios sociales, los barrios más pobres tienen, lógicamente, personas más pobres y más personas que están a cargo de servicios sociales y están recibiendo de forma preferente esa inversión. Desde luego no es suficiente, porque siempre vamos a tener necesidad de actuar aún más en este tema, pero por lo pronto pues hemos aumentado la inversión ya en este año un 40% y pensamos seguir haciéndolo el resto del mandato para como mínimo intentar frenar esa tendencia, lo que se pueda, o como mínimo que deje de crecer tan rápido, porque repito, lamentablemente Montbau no es una excepción. Bueno, al respecto de los temas sociales, yo creo que queda muy claro que estaría muy bien que habláramos más. Gracias que ha sido aguantar fins aquesta darrera hora, i en tot cas donaríem per tancat aquest Consell de Barri amb moltes qüestions a tractar i que esperem tenir retorn en les properes setmanes d'algunes i mesos d'altres. Doncs, bona nit a tots. Thank you.